Avui tenim a Roger Cots, que bueno, és molt conegut, ja coneixeu la seva trajectòria professional, la seva trajectòria acadèmica i a més és amic meu, personal. O sigui que, començarem amb una part que pot ser una mica polèmica perquè aquesta setmana tindrem la darrera comissió de govern, tindrem els darrers decrets d'alcaldia i és una qüestió que bueno, els secretaris estan molt més versats que nosaltres en què vol dir això de la gestió ordinària. Bueno, doncs, sense res més, comencem, però hi ha un parell d'avisos. La propera sessió, que és a l'octubre, canviarà de data. Encara no es sap, però serà el dia que està previst. I, com sempre, des que hem recuperat aquest format, si la pregunta que feu és curta, la repetirà Roger, i si no, heu de demanar el micròfon, perquè si no, no queda gravada. Doncs, gràcies i Roger. Endavant. Bon dia i bona hora a tothom. Un autèntic privilegi estar entre companys, companys i amics. L'Antonio no sap què fa, convidar-me a mi. La meva irreverència, ja adverteixo al minut 1, és bastant alta i segur que diré alguna barbaritat i per tant us demano d'entrada disculpes. Abans de tot, si em permeteu, res, 5 minuts, 10 minuts, sí que m'agradaria fer un petit homenatge a l'Antonio. I m'explico, això a l'Antonio no l'havia explicat i surto una mica fora de guió, perquè és la primera vegada que coincidim en una jornada. És la primera vegada, jo n'he fet diverses, i en aquest cas, doncs, i allò, òbviament, moltíssimes, però és la primera vegada que coincidim. I sí que m'agradaria, sobretot, doncs, donar-li les gràcies per diversos motius. Un, perquè fa més de 20 anys un opositor desorientat del cor de Catalunya, de comarques, va anar-la a buscar bàsicament perquè el dirigís. Dirigís a nivell de l'oposició, la famosa oposició. L'Antonio, en aquest sentit, me'n recordo, es feia des de casa seva, el lloc de més intimitat, no? La seva filla, recordo que realment, en aquest cas, espiava realment com cantava. De fet, alguna cosa li ha quedat, perquè és una molt bona opositora. Però, més enllà d'això, també el gos anestesiat, suposo, per les meves barbaritats. Estava ben adormit, amb coma profund i bastant anestesiat. Però, més enllà d'això, més enllà d'ensenyar-me a cantar temes, més enllà d'ensenyar-me una mica la lògica del dret, de l'economia, sobretot el que em va mostrar és el que crec que ara falta. És a dir, estem en una societat cada cop més líquida, més de Twitter, secretaris, interventors, semblem que realment com més Twitter fem, més bo som. Sobretot l'Antonio el que traspuava allà era sobretot l'humanisme. I dic l'humanisme, quan parlo d'humanisme, és que realment em va ensenyar realment la veritable servei públic. El servei públic no és únic exclusivament treure unes oposicions, sinó el servei públic precisament és un reforç de la democràcia. Les funcions de secretari, les funcions d'intervenció, el control, és precisament un exercici de democràcia. Per tant, volia aprofitar, realment potser perquè no tinc més ocasió, perquè està a les portes de la jubilació, malgrat la seva aparent joventut, volia agrair-li tot el que ha fet. Gràcies per tot, gràcies per tant, i sobretot gràcies mestre, gràcies professor. D'acord? Dit això, comencem i en aquest cas... Per mi el més important, el tema de les qüestions polèmiques, ho abordarem des de la perspectiva del secretari. El que dic jo, òbviament, és la meva opinió i en aquest cas molt respectable d'altres companys i secretaris i, per tant, agafeu-ho des d'aquesta perspectiva. Abordarem les qüestions més polèmiques. Primer, començaré amb la liquidació del mandat, continuarem amb les actuacions preparatòries prèvies de la Constitució, parlaré també de la Constitució de la Corporació, els acords organitzatius i acabarem, òbviament, amb els acords organitzatius del ple i, òbviament, de l'alcalde. Talleu-me, sobretot si realment no ho veieu igual o si realment teniu algun dubte, estic, òbviament, a la vostra disposició. Comencem pel tema polèmic del govern en funcions, del 28 de maig fins, i aquí, 17 de juny, que és la presa de possessió. Aquí la primera reflexió, la primera de les preguntes, és a dir, quan s'entén govern en funcions? El 17 inclòs sí o no? Jo entenc, si fem una lectura literal del 149.2,
Per tant, aquí la meva primera resposta és que es governa en funcions abans de la presa de possessió, és a dir, que els decrets d'alcaldia que realitza l'alcalde abans de les 12, bueno, si és a les 12, veurem si és a les 12, que també això és un altre tema polèmic, no? Si és a les 12, hi ha una ordre de la Generalitat, en parlarem, però òbviament abans de la presa de possessió és govern en funcions. He llegit o he vist a vegades que es posa el dia 16 de juny, entenc que no. 194.2, la dicció literal, en aquest sentit, per mi en aquest cas és bastant clara. De fet, amb els informàtics ahir estàvem discutint quan realment anul·lem els permisos de l'alcalde. L'alcalde és alcalde en funcions o alcaldessa fins, òbviament, la nova presa de possessió el 17 de juny. Per tant, entenc que fins a les 12, que anul·larem els permisos, és on hi ha govern en funcions o alcalde en funcions. Evidentment, el que sabem tots del 194.2, 17 de juny, és que proscriu, òbviament, l'adopció de qualsevol acord que requereix majoria absoluta. Queda molt clar que qualsevol acord que requereix majoria absoluta no es pot prendre en aquest sentit per govern en funcions. Òbviament, també s'ha de limitar aquelles qüestions d'ordre ordinari. I aquí hi ha la polèmica, la discussió realment què entenem per habitual o quotidià, què entenem per ordinari. Jo entenc que per ordinari, òbviament, és tot el que significa, doncs, la quotidianitat. Aquí la gran discussió, teníem alguns companys aquesta setmana, si, per exemple, la contractació té aquest punt o no ordinari. Jo la meva pregunta seria, depèn quin tipus de contractació. Si algun entenc que si té caràcter, per exemple, habitual, que realment per la continuïtat dels serveis públics no hi ha cap mena de problema. Però hi ha determinada contractació que per mi pot ser estratègica i, per tant, en aquest cas també seria susceptible d'entendre-la com a gestió ordinària. D'acord? Per tant, la contractació, la meva resposta en genèric, depèn. És a dir, jo crec que la resposta a la gestió ordinària ha de ser sempre casuística. Dependrà en tot cas, i hem de fer una anàlisi casuística, sempre interpretant que realment el govern en funcions té una funció netament de mantenir l'administració, que no hi hagi desgovern i, per tant, en aquest cas, el mantenir significa res estratègic. Poso un exemple. En aquest cas, a Sant Feliu hi ha un contracte molt polèmic, és el complex de la piscina municipal. És una cosa que realment ha donat molta controvèrsia, govern i oposició, si hi havia resolució de mutu acord, si hi ha resolució culpable, etcètera, etcètera. No? En aquest cas, es va resoldre en el seu dia fer una resolució de contingut de mutu acord, podia haver-hi discutir-ho jurídicament, però bueno, hi havia resolució de mutu acord, es va produir la liquidació a l'últim ple i ara, òbviament, s'ha de licitar el nou plec, no? El nou plec de condicions. Òbviament, entenc que si aquest plec s'aprova amb gestió ordinària té un punt estratègic. Primer, perquè ha donat molt debat en cada un dels plens municipals. És un tema que ha generat molta controvèrsia. A nivell de poble, doncs, hi ha també molta controvèrsia. Per tant, jo entenc que realment treure un plec administratiu de contractació durant aquest interval de temps, jo crec que estem en supòsits de cas, doncs, que prescriu, òbviament, la normativa. Entenc, per tant, que el que busca, el seu concepte jurídic indeterminat ens genera moltes dificultats a l'hora interpretativa, no? Però sobretot jo el que entenc és que es busca que l'Ajuntament no es despatrimonialitzi, per tant, al tanto amb el tema de que sigui venda, alineació de qualsevol tipus de bé municipal, per tant, molt al tanto, el que busca és que no es modifiqui tampoc el pressupost, que no s'aprovin preus públics, que no es modifiqui una gestió, que no s'aprovin reglaments, que no s'aprovin plans estratègics de subvencions. Per tant, és el que busca, òbviament, quan la llei acaba dient que estem en govern en funcions. D'acord? Clar, el dubte que també sorgeix, i per mi és molt important, és que hem de llegir les prohibicions que ja sempre han existit de la gestió ordinària d'acord amb la llei de transparència. I m'explico, amb la llei de transparència i bon govern. És a dir, hem de fer la lectura de les prohibicions d'acord amb la llei de transparència, tant la bàsica espanyola com, en aquest cas, la catalana. Sobretot perquè posa una cosa que per mi és clau, que són els principis de bon govern. I, òbviament, els principis de govern, òbviament, entenc que realment vincula. Per tant, la interpretació que hem de fer és una interpretació que abraça no només els conceptes jurídics indeterminats que veiem amb la norma que diu tot allò que sigui gestió ordinària, però ho hem d'abraçar d'acord amb els principis de bon govern. El gran dubte és què pot passar en el cas que es prengui un acord que entenem
que és gestió, que no és gestió ordinària, que sigui estratègia. Com respon la jurisprudència en aquests casos? No? En aquest cas, la jurisprudència, hi ha una sentència important coneguda del novembre del 91, tot i que amb matís, és un acord plenari que no requeria majoria absoluta, queda molt clar que la majoria absoluta està, ho proscriu, està prohibida la majoria absoluta, per tant, queda molt clar, perquè el concepte en aquest cas, la dicció literal és molt clara, però el dubte que sorgeix és en els casos de que realment s'aprovi, per exemple, un tema de modificació de pressupost i s'aprovi per majoria simple. Quines conseqüències o règim d'invalidesa sorgiria com a conseqüència de prendre aquest acord? Dic aquest acord, puc dir qualsevol acord pres per l'alcalde. Quin diríeu? Què considereu? Règim d'invalidesa absoluta? Aplicaríem el que és la nul·litat de ple dret o una anul·labilitat? Això és el meu mestre, evidentment es considera que la sentència del 91 acaba dient que estem en un supòsit que realment no és una incompetència manifesta. Competència existeix i, per tant, no aplica el grau màxim d'invalidesa, sinó el de la anul·labilitat. Per tant, marxem amb la idea que realment els acords presos, quan no s'adequen a la normativa respecte a la gestió ordinària, estem en el règim d'invalidesa de la anul·labilitat. D'acord? Sí. Que le pasa más o menos a todo el mundo. Y el aluvión de decretos de alcaldía es bestia. El 100% es gestión ordinaria. O sea, desde luego, si seguimos la tendencia estadística, no. Como mínimo, el doble, por ejemplo, se nos plantean contratos plurianuales. Es que, claro, la pregunta de base yo creo que es, ¿todos estos contratos no se podían haber hecho antes de hace dos domingos, no pueden esperar 15 días, estos o 10 días, no pueden esperar estos contratos. Claro, ahí es donde nosotros tenemos el núcleo de nuestro problema, que lo está centrando muy bien, pero claro, a nosotros nos toca ir un poco más allá que al secretario, porque tenemos que oponer o no un reparo suspensivo. Este es nuestro problema. Sí, és més vosaltres el seu control ex ante, entenc que òbviament la dificultat genera en saber si és òrgan. Home, nosotros procuramos ir también de acuerdo con el secretario, vamos a hablar de hoy. O sea, no dejarnos en mala solución y, bueno, vamos llegando a puntos de acuerdo, pero realmente es que, claro, es muy difícil que todo lo que nos va a venir a la próxima comisión de gobierno se pueda considerar gestión pura y duramente ordinaria. Sí, clar, és que en principi jo crec que la norma acaba fent referència a assumptes de mer tràmit, assumptes de compliment i obligacions concretes, d'actes reglats,
i evidentment es posa una tesitura complicada, però realment aquí jo utilitzaria el sentit comú. Jo entenc que potser un contracte plurianual precisament té un punt més estratègic, no? I per tant entenc que potser sí que realment s'escapa de lo que buscava la norma. No sé, de fet hi ha una planificació a nivell contractual que realment hauria de preveure aquesta situació, hi ha una planificació a nivell de no sé, reglamentari hauria d'haver-hi, per tant, en principi, jo crec que jo adoptaria un criteri òbviament més restrictiu que extensiu. La dificultat. Sí, no, jo evidentment, jo seria més d'una interpretació més restrictiva que no pas extensiva, això evidentment. I bàsicament perquè realment el que diu, si no s'ha planificat bé, realment no es vol resoldre. Ara que sé que marxo, ara que sé si negues acabo el final de mandat, és que ara corro a fer el que no havia fet. Per tant, considero que aquí hem d'interpretar, i torno a insistir, per mi important, i per tant els vostres respectius informes jo ho utilitzaria, és aprofitar la llei de transparència catalana i espanyola per dir què són els principis de bon govern. Per tant, el que busca, òbviament, el govern en funcions també és la lleialtat institucional respecte al govern sortint. Per tant, en principi, jo crec que en aquest cas faria una interpretació en aquest cas més extensiva. Evidentment que és casuístic, em direu que en aquest cas doncs, ens hem de trobar cada supòsit i que, per tant, dependrà de... Però no sé, també temes de contractació de personal doncs, en aquest període. És a dir, també jo crec que també s'ha de justificar molt bé perquè en aquest període no un altre. És a dir, l'aprovació d'unes bases de selecció de lliure designació o de provisió. És a dir, que en aquest cas doncs, hem de filar prima amb això. És cert que vosaltres ho teniu més complicat. Nosaltres, en aquest cas, quan ens arriba el decret, doncs advertir. És cert que estem en una situació més d'anul·labilitat que d'anul·litat de ple dret, això també és cert, així ho ha dit la jurisprudència a la sentència famosa del 91, és a dir, que el 91 del novembre del 91 va insistir en que realment no és òrgan manifestament incompetent i que, per tant, en aquest sentit és un supòsit d'invalidesa. Que aquí també realment llenço una reflexió. Qui considereu que tindria legitimació activa per la impugnació dels acords, els acords en aquests presos amb gestió ordinària, en aquest cas, doncs, que considerem que no és gestió ordinària, qui consideraria jo? Qui té legitimació activa per impugnar? Anna? Nou equip de govern, esteu tots d'acord? Jo entenc que d'entrada els membres que formen del ple, és a dir, si és ara actualment, i que, per exemple, els membres del ple poden tenir legitimació activa, més difícil els membres electes. Jo veig més difícil, de fet, així també la doctrina, sobretot en aquest cas, insisteix que els membres electes, en aquest sentit, doncs, ho qüestiona. Una cosa és potser el govern entrant, però els membres electes, en aquest cas, doncs hi ha discussió jurídica perquè encara no han perfeccionat l'execució, però òbviament els membres del ple, que en aquest cas, òbviament, mentre estigui actiu, tenen legitimació activa per impugnar. És a dir, durant aquest interim de temps, si realment es pren l'alcalde o l'alcaldessa pren algun tipus de decisió que estigui fora de la gestió ordinària, entenc que realment els membres que conformen el ple tenen legitimació activa per impugnar. Sí. De la continuïtat de la gestió ordinària, a mi em pot generar dubtes, sempre m'ha generat dubtes, el que és, ja que està clar que no, però no pot aprovar el reglament, ni modificar el pressupost, ni vendre patrimoni, en aquest moment, ni majoria qualificada. Però la continuïtat és sempre m'ha generat el dubte de parteix a punt de no podem aprovar la fase d'aprovació, per exemple, de la licitació, o és la incoació de l'expedient, entenc que és l'aprovació de la licitació, però quan parlem de les adjudicacions és continuar un procés i tens un termini reglat de que has d'adjudicar en aquell període des que tinguis les propostes i no pots anar-te més allà. Jo les adjudicacions sí que crec que... Sí, jo entenc que estic d'acord. El dubte estaria sempre en aprovar plens i convocar les citacions. Exacte.
Em comenten que si podeu agafar el micròfon, perquè realment no se sent des de casa, si no us sap greu. Perdoneu, els que esteu a casa. Bé, sí, si pots tornar a reformular, perquè des de casa... Reformulo. Doncs que en la fase, el dubte es pot plantejar en matèria de contractació en la fase d'aprovació de plecs i licitació, que és quan podríem entendre que s'inicia un procés i, per tant, comprometràs els recursos futurs de la corporació, però si això ja està incoat i estem en una fase, per exemple, d'adjudicació, jo aquí crec que no hi ha dubte, hi ha uns terminis, una pauta, i l'adjudicació sí que es pot aprovar en termini d'administració ordinària, en tot cas, ni que sigui un contracte que hagi estat objecte de polèmica. Exacte. Estem d'acord. Totalment d'acord. I les pròrrogues? Jo estava parlant, quan parlava dels contractes, parlava de l'aprovació del plec. És a dir... I què opines de les pròrrogues? Les pròrrogues contractuals, perquè, clar, la nova corporació podria decidir no voler prorrogar. Aquest és un dubte que... És una bona pregunta, és una pregunta punyetera. Clar, jo crec que també seria casuístic, és a dir, hauríem de veure quin tipologia de contracte, si és un contracte, òbviament, hauríem de veure quin tipus de contracte, però en principi també podria ser susceptible, òbviament, d'entendre que s'escapa de la gestió ordinària. I també dependria del nivell de venciment, és a dir, si ara vols prorrogar un contracte de l'octubre, no és el mateix que si vols prorrogar un contracte del juliol. Exacte. Que amb un se't pot quedar sense contracte i l'altre saps que tens marge si vols prorrogar. Entenem que potser no ens agrada com a nou govern aquest tipus de contracte, però realment no tenim temps ni marge de maniobra per fer una nova licitació, entenc que realment podria inserir-se dintre de la gestió ordinària, perquè millor tenir un contracte que estar sense contracte. Per tant, en principi, seria aquesta resposta. És que aquelles pròrrogues que realment no hi soc a temps d'adjudicar el nou contracte, et diria que sí, que les veuria correctes. Les altres, jo crec que hauria de ser molt casuístic. Hauríem de veure quina tipologia, quin tipus de contracte, si és estratègic, no és estratègic. Jo crec que també és clau diferenciar si són serveis públics obligatoris, no obligatoris. Per tant, en aquest cas, jo que també depèn quin tipus de contracte o sota quin paraigües abasta aquest tipus de contracte. Igual que les modificacions. Exacte, igual que les modificacions. No sé si us dono resposta o encara us lio més, però també us dono tranquil·litat que el règim d'invalidesa és l'anul·labilitat i no l'anul·litat de ple dret. Almenys, en tot cas, si us passeu de frenada, pot ser l'acte anul·lable i no l'ús de ple dret, no? Però sí que realment una cosa que insisteixo, intentaria també aplicar la llei de transparència i de bon govern, on em diuen els principis inspiradors, i això també ens serviria, però sobretot és, òbviament, molt casuístic, sobretot perquè la norma en aquest cas peca de conceptes jurídics indeterminats. Vaig avançant. Talleu-me, sobretot, si hi ha alguna cosa que realment us preocupi. Parlarem potser de coses que potser no us afecten directament, però jo crec que també és bo saber-ho. Anem a parlar, i segueixo amb la liquidació del mandat. El segon aspecte, i en aquest cas, és el tema de l'aprovació de les actes dels òrgans col·legiats. En principi, la norma només diu ple i junta de govern local. El meu criteri és que les comissions informatives i, per extensió, la Comissió Especial de Comptes, jo també aprovo actes. Per què? Perquè a mi em formen part de l'element previ a la presa de decisió pel ple. Per tant, en aquest cas, jo també tenco, encara que no ho diu específicament la norma, també tenco el dia 14 de juny, 3 dies abans de la presa de possessió, tenco les actes no només de ple, de junta de govern i les comissions informatives i, òbviament, per extensió, per la funció que fa la Comissió Especial de Comptes. Per tant, en aquest cas, també la meva recomanació, si us ho demanen, insisteixo que s'aprovi les actes de comissions informatives i la Comissió Especial de Comptes. Això en sabreu més vosaltres que jo, és el tema de, també, òbviament, el tema de, com a actuació preparatòria, el tema de l'arqueig. També dieu, quan s'ha de tenir l'arqueig? També us ho dic, en puritat, també seria el dia 17 abans de les 12. Però, clar, realment que fer venir a treballar els interventors el dissabte, ens faríeu companyia als secretaris, en puritat, si anem a la dicció literal, seria, òbviament, el 17. Entenc jo que, òbviament, si realment acabeu el dia vostre laborable el dia 16, doncs com més ens apropem al dia de la presa de possessió, important, perquè la norma que acaba dient és que és, òbviament, la presa de possessió, el dia de la presa de possessió. Per tant, en aquest cas, la recomanació és no en fer un arqueig de fa dues setmanes, sinó que l'arqueig en aquest cas està el més proper possible, en aquest cas, a la presa de possessió, perquè així ho diu el tenor literal. Sobretot l'objectiu de l'arqueig és delimitar o reflexar la situació fidedigna
i econòmica, i sobretot per una funció, per delimitar responsabilitats entre el govern sortint i el govern entrant. D'això serveix en el cas de l'arquet, sabeu que és la vostra responsabilitat, i òbviament en el cas de nosaltres com a secretaris el tema de l'inventari. El tema de l'inventari, també en el cas, doncs, entenc que el secretari ha d'emetre una diligència establint quan es va aprovar l'inventari. Sabeu que l'inventari hi ha l'obligació d'aprovar-ho anualment, en el cas de limitar quan ha sigut l'última aprovació, i fer una diligència respecte, en aquest cas, quan es tanca l'inventari. Més coses, i no sé si deixar-ho que hàgiu esmorzat o comencem ara. El tema de les tres categories de cessaments, dels eventuals, del personal directiu i, en tot cas, dels funcionaris de lliure designació. Penseu que en aquest cas és quan hi ha els nervis, en aquest cas, doncs el tema dels cessaments d'aquestes tres categories, i que, per tant, anem a veure on els situem. Jo buscaré la polèmica, eh? És a dir, en aquest cas no estic fent dogma ni molt menys. Sabeu que amb l'expressió, comencem pel personal eventual, si voleu després deixem els directius i els funcionaris de lliure designació, aquests els deixaré per l'últim perquè aprofitaré la sessió d'avui per parlar, òbviament, també de l'última sentència del 2013 de la destitució del Pérez de los Cobos, la famosa sentència del Suprem, que en aquest cas ara també en parlarem, que ja ve d'una consolidada jurisprudència que arranca també de la interventora, del cessament de la interventora de Madrid, i parlarem la importància i el reforç motivacional amb el tema del cessament de nomenaments de funcionaris en lliure designació. I insisteixo, funcionaris, no personal eventual ni personal directiu. Aquí realment no vull que generi, en aquest cas, confusió. Estem parlant de sistemes de provisió i, per tant, en aquest cas, parlo de directius i funcionaris de lliure designació, òbviament també els habilitats nacionals que estan en lliure designació. Anem per PAMS. Personal eventual. Començo per l'eventual. L'eventual, eh? Sabeu que després de la doctrina del Suprem diferencia molt bé el que és eventual del directiu, eh? L'eventual, òbviament, de confiança política, assessorament especial, però queda clar. La primera pregunta, que llenço i jo us diré en tot cas la meva opinió i no em feu tampoc gaire cas. Quan cessa l'eventual? És a dir, cessa el 27 de maig? Cessa el 17 de juny? Hi ha personal eventual en funcions? Quina seria el vostre parer? Jo el tinc clar. Una altra cosa és que em facin cas o no cas a casa meva. És a dir, a vegades a casa del sastre és el que va més mal vestit. Quina seria la vostra opinió? 27 de maig, passat, ja haurien d'estar cessats, 17 de juny, personal eventual en funcions. Faig aquesta triple pregunta, però encara pot ser més exòtica, eh? N'hi han de més radicals. Eh? És a dir, n'he trobat que són que, com l'alcalde no cessa, l'eventual continua. És a dir, hi ha una continuïtat, això com la monarquia, no? Una continuïtat que realment, no, ja anem per pams, eh? Ara també ho intentarem aclarir, però realment ja no va a aquest extrem. No? És a dir, hi ha la continuïtat, com la monarquia. 27 de maig, 17 de juny. La majoria. Clar, això és important, em dieu, perquè és important, perquè efectes de quan us posin la nòmina, vosaltres la informeu. I què informeu? És a dir, per tant, us he de dir, us diré en tot cas quin és el criteri de la Diputació, però en tot cas, jo us diré el que hi ha i quin és el criteri jurisprudencial. Escàs. I per tant, és com tan escàs, però també us diré el criteri jurisprudencial. Per tant, la majoria, enteneu-ho el 17 de juny. Sí? No? 17 de maig? Sí, els que sou... Sembla que us heu portat els del 27 de maig, cap aquí. 7 de juny. Vosaltres també. On sou vosaltres? De? Granollers. I la Garriga i Granollers, d'acord amb el 27 de maig. És una qüestió que no és pacífica, eh? D'entrada, per tant, intento que, per tant, el no ser pacífica, per tant, el no ser pacífica podem tenir interpretacions de dos, tres aspectes, per tant, no és pacífica. Per què el 27 de maig? Els que dieu el 27 de maig?
perquè finalitza el mandat. I els 17 de juny, per què? Per tant, entenem, hi ha dos línies. Aquells que entenen, que realment s'entén que realment hi ha personal eventual en funcions, dels que realment enteneu que hi ha finalització del mandat. Dos tesis. Evidentment, si ara anem a la BEP, l'article 12 jo crec que aquí està solucionat per la tesi del 17 de juny. Si anem al tenor literal de la BEP, doncs preveu, diu, òbviament, quines són les funcions dels personal eventuals, i acaba dient, el cessament tindrà lloc, en tot cas, quan es produeixi el de l'autoritat a la qual presti la funció de confiança o assessorament. El cessament tindrà lloc, en tot cas, quan es produeixi de l'autoritat al que presti la funció de confiança o assessorament. Donc arguments a favor d'entendre que és el 17 de juny. Per tant, entenem que el cessament efectiu de l'alcalde es produeix el 17 de juny, per tant, abona la tesi de que en aquest cas doncs, el personal eventual és personal eventual en funcions. I per tant, cessa efectivament, a més té caràcter bàsic, article 12 de la BEP. Evidentment que ha de jugar aquí l'article 194 del LOREC i el 34 del ROF, que és quan es planteja el dubte. Quan utilitzem el 194 i el 39 del ROF, clar, es produeix el dubte que el cessament es produeix amb la finalització del mandat. I per tant, la finalització del mandat és el 27 de maig. Per tant, aquí hi ha certa col·lisió, 194 de l'OREC, 39 del ROF, i si mirem l'article 12 del TEC refós de la BEP. Per tant, aquí hi ha les dues línies. A favor de la línia d'aquest personal eventual, clar, també us diré, per 15 dies us els traieu, us traieu la pressió, també és cert, no? Però bueno, no ve d'aquests 15 dies, evidentment, perquè realment això sembla un delta baix, no? Però aquesta és la tesi de l'article 12 de la BEP. La BEP deixa molt clar que ells cessen quan cessa el qui assessoraven en confiança. Per tant, per mi, en aquest cas, doncs, perfectament defensable la tesi del 17 de juny. Però, realment, anem a l'altra tesi. Final del mandat. Clar, hi ha una sentència. És cert que és jurisprudència aïllada. És una sentència aïllada, molt aïllada. No és del tribunal, sinó que és una sentència del jutjat contenciós 1 de Santander, sentència de la 223-2010, que el que acaba dient, doncs, que acaba dient diu, necessàriamente, llegeixo literal, cessaran, un segon que l'obro, cessaran por imperativo legal con el cese de la autoridad que los nombró. La continuación en funciones lo es solo para los miembros de la corporación, no para el personal referido. Y en la situación de en funciones, el alcalde solo puede realizar actos de administración. O sigui, aquesta sentència acaba abonant la tesi de que en aquest cas és el 27 de maig. També en aquest cas, com a argument, aquesta tesi també seria que, òbviament, els assessors durant aquest període de temps Què assessoren? Si l'assessorament teòricament és més estratègic, l'assessorament és per realment com anem l'alcalde, cap a on anem o deixem d'anir. Per tant, també en aquest cas s'abonaria la tesi del 27 de maig dient, escolta, un assessor amb aquests 15 dies aprox, doncs què assessora, quina estratègia ha de seguir? O no apareixen, ja, és a dir, si no... Per tant, bueno, en principi, jo crec que bueno, podeu fer més o menys guerra, però en aquest cas és possible i factible amb dues línies i per tant també respectables. Per tant, en aquest cas, jo en aquest cas doncs, una cosa que em facin cas és òbviament que la primera postura és la que té potser més aval jurisprudencial, tot i que és un aval jurisprudencial minç, és una jurisprudència molt aïllada i això no ha arribat als tribunals, no? Per tant, absolutament doncs, discutible. Sí, tant i tant. Sí, el micro, agafa'ls, no et sap greu. La Isabel jo la convidaria que pugés aquí dalt i ho faria més a més. Isabel, puja que... Però saps... tu secretari és el tema aquest, vulguis que no. Sí, per això, no, però jo puja a ajudar-me. Puja, Isabel, pots pujar, Isabel? No, puja, dona. No, apuntar-te que... Gran secretari, gran persona. Jo, sí, aposto per 17 de juny, clarament, però l'element que em fa determinar és el que va... esgrimi la Carmen Alonso, que per mi en aquest sentit és part de la doctrina i que era molt a nivell pràctic i deia, aviam, a banda de que tenim l'argumentari de que cesse quan cesse l'alcalde cesse al moment de la presa de possessió del nou,
deia, cap corporació pot assegurar que des del dia de les eleccions fins al dia de la Constitució tots els eventuals no vagin a treballar quasi més ja de lo normal, perquè és un moment on necessiten estar-hi tots. I deia que era una, des del seu punt de vista, per la quantitat econòmica que podia significar i, per altra banda, el que podia representar tenir a X persones treballant a la pràctica sense seguretat social, sense cap tipus de cobertura legal durant aquell temps de treball, doncs que te podien caure per les escales i l'havies de pagar nou, no? Diguéssim, perquè et trobaves que tenies un eventual que sabies que aniria a treballar cada dia i tu l'havies donat de baixa de seguretat social. I que aquest risc, en contraposició al risc de pagar aquests 15 dies de diferència, per amb ella compensaven i des del principi havia aprovat aquesta tesi. Perfecte, no, molt ben complementat. Sobretot és un risc de que no caiguin de les escales, no? És el risc jurídic de que no caiguin de les escales. Bueno, està bé. Molt bé, doncs, sé que no és un tema pacífic, per tant, respectable que vam dues línies i que, per tant, en aquest cas, jo us dono arguments les per poder defensar una o defenseu l'altra. També és cert, òbviament, entrar en una batalla, una altra cosa és posar-ho en observació, que és una qüestió molt pacífica, que no és una qüestió pacífica, i, per tant, òbviament, per 15 dies... Potser no és el cavall de batalla quan els hem tingut potser 4 anys fent funcions efectivament de directius i són eventuals. No? És a dir, estar 15 dies allà discutint-nos si realment hi ha l'indemnització per aquests 15 dies, resulta que l'important és estar amb la matriu que estan fent funcions directives quan realment són personal eventual i el Suprem que ja ho deixen molt clar. Tant la manera de... És que el nom no fa la cosa, eh? És a dir, veus molts això, noms de direccions, directors, no sé què, no sé quantos, però realment la clau és què és jurídicament allò, no? Òbviament, què més? El personal, salto el tema del personal directiu, eh? Recordeu, en l'àmbit de Catalunya, la modificació de l'article 306 per la llei 5/2020 de mesures fiscals financeres i de sector públic i creació d'impost sobre instal·lacions que incidien en el medi ambient, va modificar per la porta del darrere, eh? Això no ens ho vam, trobar, el 306 del text reforç de la llei municipal catalana, i en aquest cas, òbviament, recordeu, el personal directiu és contracte d'alta direcció, s'ha de dur a terme mitjançant un instrument d'ordinació diferenciat de la relació de llocs de treball, és a dir, ha de ser un instrument diferenciat, hi ha d'haver un procés d'igualtat, mèrit i capacitat, ha de tenir la formació de grau o postgrau i sobretot, òbviament, la idoneïtat. Serà important el concepte d'idoneïtat. També en parlarem, del concepte d'idoneïtat. Òbviament, quin dret tenen el personal directiu? El dret a la inamovilitat del seu lloc de treball, sempre que compleixen, òbviament, l'avaluació de gestió i, per tant, compleixen els objectius. O bé, també, quan han finit el mandat, el directiu que està nomenat d'acord, òbviament, amb els processos d'igualtat, mèrit i capacitat, doncs el nou president té la facultat discrecional de prorrogar doncs, el mandat del personal directiu. Al tanto, la discrecionalitat. Parlaré d'aquesta discrecionalitat quan parli sobretot ara de les lliures designacions, però important que la discrecionalitat i sobretot la doctrina del Suprem va cap a un reforç motivacional en tots els sentits i molt vinculat amb la idoneïtat. És a dir, molt al tanto que realment és necessària la motivació en funció de la idoneïtat. Ara veurem i entrarem si tenim temps, doncs veurem que la lliure designació de les habilitats nacionals, en aquest cas el reforç motivacional que exigeix el Suprem, o també qualsevol funcionari de carrera que està en provisió amb una lliure designació, exigeix necessàriament doncs, una doble motivació. I sobretot la trobarem en com es va seleccionar i sobretot la idoneïtat de la persona. Per tant, aquí no el cesso perquè el vull cessar. D'acord? Molt al tant. Ara en parlaré, si voleu. Però sí que en aquest sentit teniu present que el personal directiu, d'acord amb la llei catalana, el personal directiu, en aquest sentit, el nou president el pot cessar, òbviament, de forma discrecional, però aquesta discrecionalitat ha d'estar motivada, o no pot prorrogar, diguem-ho d'aquesta manera, o quan no compleix objectius, i per tant també s'han de motivar que no compleix els objectius. Marxeu rotundament de les figures híbrides. D'híbrides només hi havia el Toyota inicialment i ara n'hi ha molts. D'híbrids, el personal eventual directiu
no existeix ja. És a dir, desplaçat, òbviament, i a més a Catalunya hi havia aquesta tesi, el 306 ara és molt clar, aquesta tesi d'eventual directiu, règims jurídics transitoris, que realment bevia del que més m'interessava. L'eventual directiu, sobretot, bàsicament, la matriu era perquè l'eventual directiu no passés un procés selectiu. Per tant, en aquest sentit, existia la figura de l'eventual directiu. L'eventual directiu oblidens-se, no existeix. Ha desaparegut, ja ho va dir el Suprem, però en aquest cas aquí hi havia també certa doctrina, suposo, òbviament, per defensar la pervivència de determinat personal eventual directiu, com una espècie d'extinció en extinció, doncs es tenia de preservar, però el 306, en aquest sentit, ja s'encarrega de tancar doncs, el que és la figura del personal eventual directiu. Funcionaris de lliure designació. Sí, pregunta, endavant, endavant. O sigui, a veure, en el cas del 306, comentes acertadament que és el nou president el que pot prorrogar. Per tant, és una motivant, sí, o sigui, tots els actes han d'estar motivats, ja ho sabem. Per la o pot convocar un procediment, també. Però si no fa res, el nou president, el dia 17 de juny en el vostre cas, en un altre cas, uns altres tipus d'ens un altre dia, pren possessió, sí, se l'escolleix, president, alcalde, el que sigui, pren possessió, aquest senyor, en relació amb els directius que hi ha, directius, a l'endemà, poden venir a treballar? No poden venir a treballar? És el primer que ha de fer el nou president, el primer que ha de fer el nou president dir que prorroga amb aquests directius? Perquè si no ho fa, estan cessats o no estan cessats? Fins quin dia els hem de tenir d'alta la Seguretat Social? Perquè, clar, diu, el nou president podrà prorrogar-los. I si no ho fa? És a dir, que aquest senyor consideri que aquesta necessitat es produeix al cap de 10 dies. Durant aquests 10 dies, aquests senyors què en fem? Els tinc a l'armari tancats, els vaig traient per posar-li una mica de... Que no caiguin a les escales, sobretot que no caiguin a les escales. Clar, això sobretot. Això és el principal. Una bona pregunta. Jo entenc si realment hi ha una... Amb l'addicció literal del 306, jo entenc que és potestatiu, pot... Per tant, sense el contrari, es va dient que cessa. El que passa que és cert que jo, per garantia jurídica, el que faria en tot cas és fer acord i resolució. És a dir, jo per garantia jurídica, insisteixo, jo entenc que hi hauria d'haver una resolució. I dir-li, senyor, vostè no hi ha d'haver-hi, no faria un cessament automàtic com fa en aquest sentit, bàsicament per una raó senzilla, perquè diu discrecionalment i aquesta discrecionalitat s'ha de motivar. Per tant, jo entenc... Sí, entenc, riu. Què en fem? Els donem d'alta o els donem... Jo entenc que el contracte... Disculpa, una mica, el tema és que hi ha una certa consideració de que aquest tipus de personal continua prorrogat allò per l'efecto L'Oreal, perquè jo lo valgo. No, perdona, aquí l'efecto L'Oreal te'l donarà el nou president o la nova presidenta. Molt d'acord. Vostè, aquell dia, a partir d'aquell dia, queda a l'albur del que decideixi el nou president. El nou president el pot cessar per motius taxats, motivats, etc. O a partir d'aquell dia el senyor president o presidenta pot dir, escolti, jo el cesso per aquest motiu, o jo el prorrogo per aquest motiu i durant aquest temps. Perquè també intueixo, per una qüestió purament de sentit comú, intueixo que el nou president pot dir, jo et prorrogo durant un temps, mentre faig un nou procés selectiu perquè jo li vull donar un enfocament diferent o vull fer el que sigui. Jo crec que la clau també està en el contracte laboral d'alta direcció i el règim jurídic del contracte. Bé, quan hi existeix aquest tipus de contracte d'alta direcció. T'obliga que es formalitzi, clar, un contracte laboral d'alta direcció. Quan el tens? Jo crec que el contracte laboral... La meva recomanació, si hi sigués, és on hauríem de dir el que passa. És a dir, vostè defineix quan realment en aquest cas, doncs, hi ha una clàusula, que en tot cas posar la clàusula és el nou president li podrà prorrogar. És a dir, defineix com defineix, que és final de mandat. És cert que ens ho complica, òbviament, el 306, perquè realment el Suprem anava dient que una de les coses importants del personal directiu era que anés més enllà del mandat. Això ho deia el Suprem, i això... Sí, però si la llei a Catalunya, estic parlant a Catalunya, si estiguéssim fora de Catalunya us diria, entenc que l'objectiu era més enllà de mandat,
que aquest era l'objectiu del Suprem. Si a Catalunya ho tenim regulat i et diu el pot, és potestatiu, queda molt clar. Per tant, a Catalunya s'està inferint, Catalunya, insisteixo, però a Catalunya seria una altra perspectiva, s'està inferint que necessàriament necessita un acord volitiu, necessita una declaració de voluntat que és de l'alcalde de discrecionalitat. Per tant, jo entenc que en aquest cas doncs, recomanaria que el contracte laboral d'alta direcció ho precisés quan fineix i d'acord amb el 306 doncs, posar aquesta clàusula final que vostè finirà doncs, el dia de la presa de possessió del nou alcalde i amb l'advertiment que aquest contracte podrà ser prorrogat amb el nou alcalde. I jo ho intentaria resoldre amb el contracte laboral d'alta direcció o amb l'acord que realment el nomeno com a personal directiu si no has formalitzat el contracte d'alta direcció. Clar, jo amb això que comenteu tan interessant no em quadren les dates, perquè perfecte, cessen el dia 17, el nou alcalde pren possessió, decideix prorrogar, aquesta decisió implica efectes econòmics i per tant hi ha un acte de fiscalització aquí. Mm-hmm. Què ho farem tot en 5 minuts? Després de les 12 i 10 minuts que s'hagi format la corporació, no, a mi no m'encaixen els terminis. Però la pròrroga, ningú diu que es faci en 3-4 dies, és a dir, ha de tenir continuïtat, no? La pròrroga es pot fer no? 3-4-5 dies, no hi veig problema. I els 3-4-5 dies, en quina situació està aquesta gent? No, els tenim d'alta la Seguretat Social, els hi pagarem nòmina? Com funciona? Claro. Sí. Ah, em sembla recordar que la llei prohibeix els efectes retroactius dels actes. Mm. Això és una de les coses que també podrem discutir-ho. La pràctica de Barcelona por si sirve el primer decreto que firma el alcalde. No és el de los tenientes de alcalde. No. Es el de la pròrroga de todo el personal que podría haberse afectado. Aquesta és la solució jurídica més pràctica i més factible. El primer expedient que tindreu a fiscalitzar serà el d'aquests. Para el interventor el problema se plantea en el momento de la nómina, claro, del día 17 al día 20-21, que es cuando se firman las nóminas en Barcelona, son 4 días. Y luego ya el alcalde se va pensando a quién cesa, quién mantiene y qué es lo que tiene que hacer un cargo, pero creo que en realidad esto, bueno, fue una solución que plantearon hace mucho tiempo los secretarios e interventores que había. Aunque haya habido cambio de partido, cambio de gobierno, o se mantenga el partido en el poder y quiera cepillarse a todos los que tenía el anterior alcalde, eso realmente yo creo que es lo más práctico para una solución como decimos. Teoria, jo entenc que cessen automàticament, si et dono resposta. Llavors, el tema dels efectes reductius, evidentment que aquí trobem dues línies diferents, però vull dir que en aquest cas doncs, la solució més tranquil·la és que, com deia, el model de l'Ajuntament de Barcelona és decret immediat, l'endemà i aquí s'ha acabat el problema. No? Fiscalització en 5 minuts. No? Sí, bueno, ja. Cartí pas també sí, però en aquest cas entenc que el cessament és automàtic. Sí, cessament és automàtic. D'acord? Queden 3 minuts. Jo el tema dels cessaments dels funcionaris de lliure designació voldria donar més de sí, sobretot perquè m'agradaria explicar sobretot les sentències, òbviament, bé consolidat, la del Pérez de los Cobos, recordeu, el Pérez de los Cobos, el ministre Marlaska, el CESA és funcionari, en aquest cas funcionari de carrera, la Guàrdia Civil, hi ha una sentència del Suprem que diu que se'ls implica, òbviament, també la BEP, i en aquest cas doncs, es produeix un cessament del Pérez de los Cobos per pèrdua de confiança i en aquest cas s'impugna i arriba al Suprem. I el Pérez de los Cobos en aquest cas doncs, acaba de reblar el clau amb el tema de realment d'una doctrina jurisprudencial del Suprem sostinguda sobre la lliure designació que entenc que serà molt important que abordem i sobretot perquè realment també ens poden arribar casos amb canvis de govern, el típic és també arribar a casos amb cessaments de lliure designació i també, òbviament, amb cessaments de lliure designació d'habilitats nacionals. D'acord? Hem deixat, i parlaria, i deixeu-me fer una mica de parèntesi, amb el tema de la lliure designació, sobretot dels funcionaris de carrera i, òbviament, també per extensió, l'article 45 del Reglament dels Funcionaris d'Habilitats Nacionals, del tema de la famosa lliure designació. Primer de tot, sabem tots que la lliure designació, en principi, té un caràcter excepcional per a cobrir llocs reservats a funcionaris d'administració local, i realment expressament la constitucionalitat de la lliure designació en aquest cas ja va ser reformada per part del Tribunal Constitucional amb la sentència del 2000, que el que acaba dient de tot l'anterior se sigue
que ni el sistema de libre designación para puestos de indudable relevancia por su carácter directivo y especial responsabilidad es en el abstracto contrario al artículo 103 de la Constitución, ni tampoco en el presente supuesto, aun partiendo de la importancia de las funciones de asesoramiento legal y económico o de control financiero y presupuestario encomendados a los funcionarios con habilitación nacional, queda comprometida la imparcialidad que la ley debe preservar para el ejercicio de las funciones públicas, según el citado artículo. Tampoco hay supuesto de vulneración de los principios de objetividad que es aplicable a las administraciones públicas, tiene por destinatarias a estas justamente en cuanto a sujetos de derecho. Això ja havia vingut avalat també pel propi Suprem, el 96, que deia que es havia anticipat als pronunciaments del Tribunal Constitucional admetent, en aquest cas, doncs, la justa legalitat de la lliure designació. És cert, i recordem, i ara parlo dels habilitats nacionals, que l'article 45, recordeu que pel cessament, i ara parlo de cessaments, és necessari, en aquest cas, l'informe de l'Administració General de l'Estat en matèria d'hisendes locals. Per tant, és necessari aquí tenir una garantia addicional que en aquest cas, i perdoneu-me, que faci una mica de lobby a favor dels secretaris, no tenim els secretaris o els secretaris que estan designats amb lliure designació. Quina paradoxa, és a dir, la lliure designació dels interventors, i l'aplaudeixo, és en aquest cas hi ha una garantia addicional que estableix l'article 45, que és necessari un informe, en aquest cas pel cessament, que l'alcalde es vulgui cessar del sistema de provisió, doncs és necessari l'informe de l'òrgan competent de l'administració de l'Estat en tema d'hisendes locals. Però no hi és, curiosament, amb el cas dels secretaris. No sé si ha sigut un descuit normatiu, desconec, però realment entenc que hauria de ser el règim jurídic tant per secretaris com per interventors. Almenys teniu aquesta garantia addicional que realment en aquest cas us reforça. A més enllà, òbviament, que aquí no nega òbviament la vostra, ni valua ni òbviament la dificultat de les vostres funcions. Bé, la primera, i per mi important, sentència que realment parla dels cessaments de funcionaris i, per tant, exigeix una major motivació, és la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Madrid, el número 741/2018, de 13 de novembre de 2018, respecte al tema de la interventora de l'Ajuntament de Madrid, que va ser cessada. D'acord? Què acaba dient aquesta sentència per mi és important? Òbviament, també va molt en consonància amb l'última doctrina administrativa a partir del 2000, també el 2014, òbviament de l'objectivització del subjectiu, recordeu, per processos selectius, per processos de contractació administrativa, l'obligació d'objectivitzar el subjectiu. Doncs també ve una mica d'aquesta línia o aquesta corrent en aquest sentit motivacional o de reforç motivacional. Recordo, en aquest cas, amb els periples, quan estava estudiant oposicions amb l'Antonio, doncs els periples de prova una plaça de lletrat a un ajuntament de l'àrea metropolitana, que no diria el nom, i vaig presentar un procés selectiu i hi havia la famosa entrevista. Vaig suposar la primera prova, la segona i la famosa entrevista, i clar, el currículum diu: d'on ve vostè de Manresa, allà, les muntanyes? D'on ve vostè? I què ve a fer aquí? I jo què vaig dir? L'entrevista, famosa entrevista. Doncs jo vaig dir, no, és que com els futbolistes. Jo, des que vaig néixer, volia ser jugador lletrat d'aquest ajuntament. Vaig saltar del nou primer o segon a últim, fora de plaça. Òbviament, vaig anar a parlar amb el secretari, allò que dius, per què suspès, no sé què, quina raó objectiva em donen. No portava corbata, on portava, no sé, com anava vestit, no sé, i em diu: noi, argument jurídic, ets molt jove, ja ho veuràs, argument jurídic de pes. Per sort, en aquest cas, el Suprem, i vaig el que vaig, és a dir, el reforç motivacional de la subjectivitat o la discrecionalitat, és a dir, l'obligació de motivar els actes de discrecionalitat, encara que sigui una discrecionalitat tècnica. Per tant, a partir del 2014, sentència important, hi ha un punt d'inflexió i diuen: no, no, escolti, la discrecionalitat tècnica no s'ha de confondre amb arbitrarietat. I, a més, hem d'anar més enllà. És a dir, els típics controls d'arbitrarietat dels poders públics de la Constitució ha de ser anar un pèl més enllà, no una simple motivació de dues línies en abstracte. Doncs el que ve una mica a dir aquesta sentència amb el cessament de la interventora de Madrid és que exigeix que el cessament sigui una raó contrastable, clarament explicitada i demostrable. És a dir, deixa molt clar, diu que sigui raó contrastable, clarament explicitada i demostrable. Per mi és el que marca també el punt d'inflexió. I sobretot, també diu un altre argument, que el seu cessament no afecti, perjudiqui, s'ha de justificar que no afecti l'interès públic i el funcionament adequat de l'administració. És a dir, en aquest cas, doncs, important, raó demostrable, però això encara quedava una mica, malgrat exigeix, hi ha una obligació de reforç motivacional, quedava una mica, doncs, encara
per la jurisprudència, per mi encara faltava encara un cop d'efecte encara més important, no? I és aquí on vaig a sentències més recents, eh? La sentència del número 1198-2019 de 19 de setembre de 2019, sentència de número 1198-2019 de 19 de setembre de 2019 del Suprem, que diu, i això per mi és important, eh? Diu, els funcionaris estipulable carrera o habilitats nacionals i que exerceixen llurs funcions en un lloc classificat com a lliure designació, no té un dret a la inamovilitat. Això és important. No hi ha un dret a la inamovilitat propi, òbviament, del concurs de mèrits que té un caràcter reglat. Si no hi ha un simple interès, és a dir, hi ha un simple interès, és a dir, no té un dret a la inamovilitat a l'habilitat nacional, però sí que té un interès. I anem a veure com aprofundeix en aquest interès. I és quan realment en aquesta sentència del 2019 el Suprem delimita la noció de confiança en l'àmbit funcionarial, que no és el mateix que la confiança en l'àmbit de personal eventual, d'acord? I diu que la confiança en l'àmbit funcional ha de tenir, s'ha de veure des d'una òptica de la funció pública en sentit ampli, d'acord? En un sentit molt ampli. Diu, i ho diferencia a l'article 12 del que hem comentat, del text refós de la BEP, que diu que, òbviament, la confiança és, òbviament, netament en aquest cas, doncs, de confiança política, no de confiança pròpiament tècnica, no? I, sobretot, llavors, intenta, i aquí, per mi és clau, acaba dient que la confiança es fonamenta, sobretot, en les qualitats professionals. És a dir, la confiança es fonamenta en les qualitats professionals del designat de lliure designació, a diferència del personal eventual que exerceix funcions d'estricta confiança de l'autoritat que el designa, eh? D'acord? Per tant, en aquest cas és confiança professional. Llavors em dieu, com es tradueix en això? Doncs es tradueix en diversos elements. Un, que òbviament hi va vinculat amb la seva selecció, és a dir, veurem que el cessament té molt a veure amb la selecció és necessari que vagi precedida de la intervenció d'especialistes. No ha de ser pròpiament una selecció de l'oposició, perquè estem parlant de provisió, però ha d'haver-hi doncs, una selecció que miri, òbviament, el perfil professional, intervenció d'especialistes. Per tant, tindrà molt a veure la selecció amb el cessament, és a dir, el cessament, per cessar la persona en qüestió, haurem de justificar que el que va servir per la seva selecció ara no funciona. Per tant, al tanto. Què diu més? Segueixo. És a dir, és el que en diuen idoneïtat professional que el va portar a l'elecció. D'acord? La sentència del 2021, i em vaig apropant a la 2023, la 723-2021, diu que la justificació ha de ser òbvia i palmària del seu cessament, que a més pivotin amb l'actitud que va servir d'element per a la seva selecció. És a dir, la justificació d'aquesta discrecionalitat és que el seu cessament va amb l'aptitud que va servir pel seu nomenament. És a dir, justificar que ha desaparegut o apareixen altres objectius que motiven la necessitat de concloure amb un altre nomenament. D'acord? I ultra, a més, proscriure, prohibir aquelles expressions ambigües, estandarditzades, que s'aparten, òbviament, dels requisits per desenvolupar aquest càrrec. Per tant, el judici d'idoneïtat es realitza, òbviament, amb la selecció, però també amb el nomenament, amb el tema de l'aptitud professional. Per tant, això serà molt important que en aquest cas, si us trobeu davant i sou de lliure designació, un nomenament que us volen cessar, en aquest cas han de tenir molt en compte i han de motivar que siguin o nous objectius que queden molt clar, però han d'anar vinculats amb l'aptitud professional previ a la selecció. Sentència, vaig més endavant, la 1183-2022, també del Suprem. Fonament jurídic. Tercer, torna a incidir en què diu. L'argument que els actes de cessament dels funcionaris nomenats per lliure designació són una manifestació de potestats discrecionals i aquestes han d'identificar les raons de forma expressa, clara, comprensible i exterioritzant les raons i la ruptura de la confiança, però confiança en aquest sentit professional. Per exemple, ja us ho diríem el fonament jurídic. El fonament jurídic tercer d'aquesta sentència del 2022 diu un segon
l'important, no? El fonament jurídic tercer. Diu, tratándose de la provisión de plazas funcionales mediante libre designación, la discrecionalidad que preside su provisión se manifiesta ya en las relaciones de puesto de trabajo al clasificarle los puestos para ser cubierto mediante esta forma de provisión por razones de especial responsabilidad y confianza. Opción esta que debe quedar justificada atendiendo a la naturaleza de las funciones asociadas. És a dir, el que busca, òbviament, que en aquest cas no és que sigui Roger Cots el que s'assem, sinó que realment l'aptitud professional de Roger Cots s'ha seleccionat per aquelles funcions, per aquell currículum, etc. I aquesta aptitud i aquestes funcions, en aquest cas, quan el cessen no s'han dut a terme o no s'han aconseguit els objectius, o hi ha objectius diferents que, òbviament, justifiquen respecte a l'interès públic. Més, anem a la de la Pérez de los Cobos. La Pérez de los Cobos no fa més que reproduir aquestes sentències que he dit. I què diu? Sobretot, emfasitza amb el caràcter, amb la diferència dels sistemes d'aprovació funcionarials. Diu, d'una banda, la provisió per concurs de mèrits, que suposa un judici d'unitat emmarcat amb la potestat discrecional tècnica i sota els paràmetres determinats ex ante, però per l'altra, si la provisió es realitza per mitjà d'una lliure designació, diu, el judici d'unitat descansa en els requisits, i torno a insistir, en els requisits per a complir aquesta especial responsabilitat en el lloc que es tracti. És a dir, el Pérez de los Cobos ve a dir la sentència és la cessió del Marlaska recau en una pèrdua de confiança personal i no en una pèrdua de confiança tècnica. I aquí és la... Evidentment que em direu, a vegades la barrera és complicada, però sobretot el cessament exigeix un judici d'idoneïtat que s'ha de basar, per mi, 1. Amb unes bases que estiguin, quan es designa la persona de lliure designació, quedin determinades ex ante i, sobretot, quedin els aspectes més importants en aquesta lliure designació. Evidentment, no és un procés selectiu, torno a insistir. 2. La designació obligatòria, o la proposta de designació obligatòria per personal, per una espècie de tribunal, que no és un tribunal, però sí d'experts. 3. I aquí veus el més important i és el que també acaba dient la sentència del Pérez de los Cobos. És a dir, diu com dos requisits. Diu, primer de tot hem de determinar a les bases o espècie procés de selecció, de provisió, els criteris d'interès general elegits com a prioritaris per decidir el nomenament de la persona en qüestió i quines són les condicions generals i particulars que s'han tingut en consideració per nombrar aquell funcionari en concret. Aquests són els criteris que en aquest cas s'han de determinar. I, òbviament, la decisió de cessament dels habilitats nacionals o funcionaris de carrera en sistema de provisió ha de tenir en compte aquests extrems. És a dir, s'ha d'anar al procés de provisió, s'ha d'anar a veure quines bases van elegir, s'ha de veure si aquesta persona en aquest cas ha tingut l'aptitud que es determina en les seves característiques ad personam respecte per això va ser elegit, per cessar-la. D'acord? Què acaba dient el Suprem? Em dieu, home, això depèn com motivi, sí. La semàntica és la clau aquí, però la semàntica en aquest cas ha d'estar aguantada, òbviament, no sé, la interventora en aquest cas de l'Ajuntament de Madrid, en aquest cas, doncs, la motivació era molt estàndard. Aquí el que acaba dient el Tribunal Suprem és necessitat de reforç motivacional. D'acord? I per reforçar hem d'agafar les bases i hem d'agafar el nomenament. I per què es va agafar aquesta persona i no l'altra? Per tant, en aquest cas hem d'acudir a l'element de provisió en el moment que es va seleccionar mitjançant la provisió i perquè ara el cessem. És a dir, no pot haver-hi que realment ara entri un nou govern, l'Ajuntament de Barcelona, i digui, cesso els habilitats nacionals de lliure designació. Per què? Perquè soc alcalde, soc l'alcalde i vull un altre tipus de confiança. No, s'ha de justificar, en tot cas, respecte a quins objectius que van servir de base en la selecció o en el sistema de provisió. Yo creo que hay un caso muy claro que puede avalar el cese, que es bueno, cuando se aprueba el sistema de fiscalización previa limitada, una de las facultades del alcalde es consultar antes de levantar el reparo o mantenerlo, consultar al interventor general de la comunidad autónoma o en el caso de que no tenga la comunidad autónoma las competencias ante la IGAE.
Claro, si el informe del interventor, bueno, centrándonos en el caso de Cataluña, si el informe de la, del interventor general de la Generalitat es el contrario al mantenimiento del reparo, o sea, considerar que el interventor se ha equivocado, esto lo que demuestra en principio es un defecto de, en fin, profesional de la técnica que está utilizando el interventor, y yo creo que es una de las bases, uno de los motivos principales de motivación de un posible cese. Claro, el problema es, ¿un fallo puede motivarlo? ¿Dos? ¿Tres? ¿Cuántos se necesitan? Pero claro, lo que es evidente es que sí, aquí se puede aducir un motivo técnico clarísimo, que yo creo que es mucho más difícil de justificar y de motivar en otros funcionarios, porque no tienen este procedimiento de someterse en su actividad ordinaria a un juicio externo. No hace falta montar la comisión ad hoc para ver si hace las cosas bien o hace las cosas mal. En lo que es el funcionamiento ordinario de la Administración, y en concreto el funcionamiento ordinario del trabajo de los interventores, tenemos este refuerzo que comentabas. Sí, pero teniu que ser otra partida. Tenemos, este refuerzo va compensado con otras exigencias. No és gratis, tampoc. Sí, sens dubte, no ho aneu. Jo només aduïa la defensa que els secretaris ho tinguéssim, no que us ho traguéssim. Evidentment, crec que hi ha molts més riscos des d'aquesta perspectiva amb un CSE, i és un motiu que podia ser objectiu. Per tant, jo crec que la clau serà amb el reforç motivacional que realitza l'Ajuntament, i, òbviament, justificar perquè realment... El Pérez de las Cobos, la sentència, ja ho dic, és una doctrina sostinguda des de la interventora, en el cas de l'Ajuntament de Madrid, però sobretot el que diu és sobretot això, que el que hem de veure és com es va seleccionar, quins motius van donar per seleccionar, i veure si ha fallat respecte a les actituds, tant les actituds perquè es va seleccionar com també l'aptitud, perquè s'agafa més amb la relació més ad personam respecte a la lliure designació, d'acord? Bé, és un tema que el que diu molt bé l'Antonio, en aquest cas esteu una mica amb el pit descobert si realment teniu un informe contradictori en aquest cas de la intervenció de la Generalitat. Això en aquest cas és un risc que realment no tenim els secretaris, en aquest cas molt més feixuc i molt més complicat. Anem a veure, saltem el tema de les lliures designacions i seguim fent actuacions preparatòries. Entregues, estic seguint, perdoneu, el... Bueno, teniu... Ara estem amb... Entrega de credencials, declaracions, béns i incompatibilitats. Primer de tot, hi ha la tesi extenguda de... Us posaré una anècdota, així ja estem entre amics i companys... Cap de setmana passat vaig coincidir amb un amic que treballa a l'Ajuntament de Manresa i va venir i diu que es van trobar que l'oficina de contractació administrativa, contractació dels que fan contractes d'obres, serveis i subministres, doncs va trobar una regidora de Vox que va demanar a l'Ajuntament, es va presentar a l'Ajuntament i va aparèixer al Departament de Contractació. I va comentar, apareix al Departament de Contractació perquè soc regidora i m'han dit que aquí entenc que és on m'heu de contractar. Per tant, demano el contracte com a regidor o regidora. Real, això és real. Va aparèixer, va demanar l'OAC, Departament de Contractació, i dic soc regidora, he sortit les llistes i ja està. Primer de tot i important, el 7 del ROF, això molt clar, és a dir, els membres de qualsevol entitat local, siguin diputats, en aquests regidors en el nostre cas, han de portar, han de presentar la credencial. És a dir, a Secretaria General, moltes vegades sí que hi ha jutjats i juntes electorals que diuen no, en aquest cas ens donem en paquet, però ha de ser el regidor i és la responsabilitat del membre electe portar-nos la credencial. Aquesta setmana m'han tocat, Roger, què hi ha de la meva credencial? Jo me l'heu de portar a vosaltres, article 7 del ROF, la credencial la porten ells. Entenc que per una qüestió pràctica ho agafa el representant del partit polític en la Junta Electoral, però en aquest cas és l'obligació de presentar-ho a Secretaria General, article 7 del ROF. Important, el tema, si realment a la credencial en aquest cas hi ha algun error, la identitat del membre i electe ja es comprova. Es dona, a més la jurisprudència en aquest sentit és molt clara, diu s'admet donar possessió encara que hi hagi un error d'identitat sempre que sigui palmari, és a dir, Roger Cots, imposin Roger Cost,
no? És a dir, que sigui palmari, no que soc Roger Cots i vingui l'Antonio Muñoz, és a dir, no, evidentment, no? Coses a tenir en compte. En principi, i sobretot que teniu companys secretaris, és la mal entesa fe pública de les declaracions de béns i incompatibilitats. Nosaltres no fem de fiscals, no som, no és una garantia, no és una fiscalització de la declaració de béns o això, és que sembla que s'amaguin, és a dir, què t'he de posar? Més o menys, és a dir, el que tens, fill meu, ni més ni menys, el que tens, no, no, ni afegeixis ni treguis, no? És un exercici de transparència, oh, i això ho diu, és l'obligació, hem de lligar-ho també amb la llei de transparència, òbviament, però la nostra funció aquí no és una funció fiscalitzadora. És que el secretari no ens ha... Escolta, en tot cas, d'acompanyament, que no tinguin algun dubte dels béns mobles, immobles, però en principi és una fe pública que jo en aquest cas... No em piqueu, considero innecessària si ho signem electrònicament. Per exemple, en el cas de Sant Feliu tenim el ROM que la relació electrònica dels regidors, en aquest cas, ha de ser electrònic. 39/2015 és electrònica i, per tant, també dels membres electes hi ha un tema de relació electrònica. D'acord? Evidentment que acabem acompanyant, eh? Però, òbviament, de què serveix la meva fe pública en aquest cas? Sí, en tot cas que si ens... Jo el que faig és... Signo, però no com a fe pública, és com l'inscripció que faig amb el registre. Per tant, jo no li diria una fe pública, perquè la fe pública firmarà amb la seva IDCAT o amb la seva targeta DNI i, per tant, serà un servidor que demostri que ha signat aquella hora. La fe pública, fixeu-vos els models de la Diputació que utilitzem, posa davant meu, perquè creiem davant meu, si és que no estan davant meu, potser menys mal, no estan davant meu, jo què sé on estan, no davant meu, per tant, el davant meu en aquest cas és una fe pública absolutament innecessària. Primer, no fiscalitzem, si diguéssim que fiscalitzem ho podria entendre. Senzillament jo que entenc ho faig, òbviament també com a garantia perquè s'inscriu al llibre de registres, però també és innecessari, és a dir, entenc que la declaració automàticament si va al llibre és una actuació administrativa automatitzada i al carrer, per tant, innecessària. Del tot. Bé, veus, dic barbaritats i em busquen. Si qualsevol dia aniré a la presó i costa poc. No sé, no li escolteu. El mer oblit de declaracions d'interessos dels membres electes, també els cessants, el mer oblit, perdó, de la resta d'interessos dels entrants, no és condició causa per pèrdua la condició de regidor. No és causa, eh? Això ja ho ha dit una sentència del Suprem el 2001, però sí és causa per negar la presa de possessió. D'acord? És a dir, la no presentació de declaracions d'interessos, és a dir, important, no, és a dir, es pot prendre possessió successivament, el proper ple. En principi, no és causa per perdre la condició en aquest cas per poder ser regidor, però sí que realment no el deixarem prendre possessió. D'acord? Això ho ha dit el Suprem. He vist alguns casos d'alguns ajuntaments que donen possessió sense haver fet aquestes declaracions. No, no, no pot prendre possessió, és una condició sine qua non. Què passa, i us pregunto, pel vostre sentit comú, què passa si resulta que ha pres possessió i no ha presentat la declaració de béns d'interès? El secretari ha estat despistat, la mesa ha estat despistada i realment ha pres possessió. Què cal fer? Què diríeu? És a dir, ha pres possessió, és regidor a tots els efectes, però resulta que no havia presentat la declaració de béns i activitats. Què considereu que cal fer? És a dir, si hi ha una moció de censura posterior, què diríeu? És a dir, pot determinar. Per exemple, mireu que una moció de censura el seu vot és determinant. Això ho resol en aquest cas també el TCJ de Catalunya, va passar un cas i el que diu és que s'ha de fer una revisió d'ofici, com ho sentiu, revisió d'ofici per part de l'alcalde. Revisió d'ofici de la... Se li ha d'exigir revisió d'ofici. Si no, teòricament, en principi, no el podríem deixar participar en una moció de censura. Però et demana una revisió d'ofici. Bé, si només no, és anecdòtic. Recordeu, també el tema de les incompatibilitats, el regidor té l'obligació de posar-nos un coneixement, no es correspon al secretari, és a dir, a l'article 10 del ROF. Més coses, vaig ràpid, no patiu. També, recordem, dieu-me.
Si podeu fer amb el micro aniria bé, o que us el passi, o si no et sap greu, que se senti des de casa. Si ens trobem davant de regidors electes que tenen deutes amb la corporació, en quin moment hem d'actuar? Podem actuar? No sé, en el nostre cas, jo, quan van ser les eleccions, el dia següent vaig repassar tots els noms. I sorpreses sempre n'hi ha. Per experiència, perquè això passa com sempre. Com ho heu resolt vosaltres? Jo altres anys sempre cortesment els hi faig un requeriment o els truco si ja són coneguts, perquè regularitzin la seva situació, més que res, perquè, clar, a veure, de fet, em sembla que la Loreg, perdoneu si em confonc, establia com una causa d'inelegibilitat, no? Tenir deutes amb la corporació a la que et presentes, però sempre i quan estiguin declarats per mandat judicial. Clar, a veure, un ajuntament no persegueix per via judicial els deutes dels seus ciutadans, els persegueix per, no? per el procediment de constrenyiment i no arribem. Sí. A... Llavors, jo em sembla èticament horrorós que els regidors electes tinguin deutes amb la corporació i jo els persegueixo, però clar, a mi m'agradaria saber perquè em puc trobar un dia algú que em digui, saps? Saber com? Perquè no però ja ho diu amb mandat judicial. Diu mandat judicial. Si mandat no, judicial, si, el si que no, ha escrit això no té... No. Si no el tens el mandat judicial... Clar, però és que no es persegueixen els bueno, això és una altra cosa, deutes però si realment no té el mandat judicial, pensa que entenc que hi ha un dret fonamental en joc, hi ha una llista i que sí, per tant d'aquest restringir dret fonamental... Sí, sí, però el que va escriure aquesta norma desconeix perfectament els sistemes de recaptació de l'administració, perdó. Sí. Perquè clar, no? O sigui, no podem fer res. Si no hi ha mandat judicial entenc que no, a més hi ha un dret fonamental en joc. Clar, és que bueno, sempre els puc compensar jo amb els drets fonamentals... I el primer que et faria és protecció de dret fonamental i inclús emparament o protecció jurisdiccional per la via preferent, el tanto. És a dir, entenc que els interventors ho porteu a l'ànima i al cos. No, jo sóc tresorera. Teniu però... això, el cobrar, això és per vosaltres el vostre dret fonamental, bàsic. Ho entenc bàsicament que estiguis al dia de l'administració a la que serveixes, no? I els ciutadans, si persegueixo els ciutadans, també persegueixo sí, amb evident, molt més motiu amb els regidors que ens representen, no? Bueno, doncs jo el que faria sutilment és advertir-li, òbviament adoptar els mecanismes oportuns i si no informar que en aquest cas doncs s'està produint això, més faltaria. Sí, clar, òbviament després, si no paguen voluntàriament, òbviament en el moment que tinguin assignació o el que sigui, ho compensarem d'una altra manera, però era perquè, no sé, si hi havia algun mecanisme, no sé, estava contemplat. Dret fonamental i aquí hem de ser molt cauts. D'acord? Encara que siguin uns barruts i uns deutors. Coses que passen. Gràcies. Bona pregunta. Qui fa la convocatòria del 14 de juny? Gràcies. Qui fa la convocatòria del 14 de juny? Òbviament, si a més ets l'alcalde sortint i a més no reedites, evidentment en aquest sentit doncs, sempre hi ha el dubte. No? És a dir, la data, primer de tot. La data. Tots sabem en aquest cas que en aquest cas coincideix el 17 de juny, a no ser que hi ha recurs electoral, que ens aniríem el 7 de juliol, d'acord? 7 de juliol, sí. Qui fa la convocatòria? Aquí trobaríem la circular de la Secretaria d'Estat del 87, que diu la convocatòria es realitzarà per l'alcalde cessant en primer lloc i en el seu defecte per regidors electes i pel secretari en cas de negativa dels anteriors, d'acord? En cas, la convocatòria ha d'anar en aquest sentit... constitució de mesa, comprovació de credencials, presa de possessió, declaració constituïda de la mesa si concorre la majoria absoluta, fixació de candidats, declaració de resultat i presa de possessió. Per tant, la resposta, segons la circular de Secretaria d'Estat del 22/6/87, seria en aquest cas l'alcalde cessant en primer lloc, 1, i al seu defecte els regidors electes i pel secretari en la cas de la negativa als anteriors, sobretot per garantir, òbviament, que algú ho ha de convocar, perquè l'alcalde que sortint rebotant no acaba convocant. Dubte. Hora. Famosa hora. La Junta Electoral, que realment a vegades es posen, jo crec que on no hauria de posar-se, però en aquest cas jo crec que tenen raó, la Junta Electoral diu l'any 95 ja deia qualsevol hora del dia.
per mi seria a les 9 del matí a casa, no? 9 i ràpid, no? Però a les 12 a l'hora del vermut, no? A l'hora de l'Àngelus. Doncs en principi la Junta Electoral diu qualsevol hora del dia o consens en partits polítics. No obstant, la Generalitat té una ordre, que és l'ordre que teniu per aquí penjada, que l'ordre és la 134-2023, de 29 de maig, que el que diu, s'estableix amb caràcter supletori l'hora per la seva constitució de les corporacions locals, que diu a les 12 hores. No sé què hi ha recurs electoral, és una ordre publicada al DOC. Per tant, en aquest cas, la Generalitat, en aquest cas, supletòriament, diu a través d'aquesta ordre, que és les 12. Aquí això ha sigut també bastant criticat perquè considera que realment afecta l'autonomia local. És a dir, si la Generalitat ens ha de dir quina és l'hora, diu, no, és que realment la Generalitat també té competències en l'àmbit de règim local, no? Però que et diguin l'hora, jo sóc en aquest cas més partidari del que diu la Junta Electoral i per tant ho fer-ho als 8 matí i a les 10 tots a casa. Sobreu, home, ja és l'hora bona, les 12. Però en principi ve marcat, en tot cas, l'ordre de la Generalitat que és el que teniu aquí als apunts. Anem a veure el lloc. També el lloc és un tema extremadament polèmic. Clar, el 49 del text refós del règim local que diu ha de ser a les casos de casa consistorial excepte en casos de força major, i aquí en aquest cas hem d'anar a veure el que diu el Codi Civil, que és la força major, i són causes previsibles o imprevisibles, però que són inevitables, en tot el meu respecte, que perquè hi hagi més gent doncs ho fem al pavelló del poble, això no és una causa de força major. Entenc que s'hauria de justificar el canvi, si hi ha, jo entenc que tampoc és força major, però en tot cas una inseguretat per les persones, un informe de l'arquitecte, però tot i així jo crec que tampoc s'aguanta, s'hauria de justificar molt bé el cas de força major que diu la jurisprudència i òbviament el Codi Civil, que és causes inevitables, i per tant, no ho sé, ja sabem tots que el 17 de juny hi ha la presa de possessió, per tant, al meu entendre, és que s'ha de justificar molt bé el canvi de seu a l'hora de la presa de possessió. No s'admet jurisprudencialment ni tampoc dir per la major participació ciutadana ni perquè realment no, això són eufemismes. Escolta, la sala de plens, si no vostè amplia la sala de plens i posa una sala de plens com el Camp Nou, no? Per tant, constitueix una sala de plens i fem la sala de plens, però la sala consistorial en aquesta ha de ser força major. En tot cas, s'ha de justificar. Evidentment, em direu, faràs guerra, Roger, amb això? Perquè ja us dic això i potser em fan al pavelló de Sant Feliu de Llobregat, em fan allà al pla i em veieu, oi, tal simpàtic està el pavelló. Jo deixaré, en tot cas, posat a l'informe que en aquest sentit potser no estigui motivat la força major. Tampoc s'ha de fer una guerra d'això, però en principi el 49 i el 85 del ROF, 49 del text refós del règim local, el 85 del ROF és molt clar. També, el merder de la col·locació. També ho diu el 89 del ROF, eh? Diu, els membres de la corporació tomaran asiento en el Salón de Sessions Unidos a su grupo. Encara em direu, però encara el grup no està constituït. El grup es constitueix al cap de 5 dies després de la presa de possessió. Com es menja això? Òbviament, per partit polític i, sobretot, el més important per mi és, sobretot, que et permeti veure els vots i et permeti, en aquest cas, doncs, que es distribueixi, que no es comencessin a barrejar i, òbviament, d'un partit aquí i d'un partit a un altre, no? Però, bueno, anem avançant i en aquest cas, doncs, saltem a el que és la convocatòria i anem al dia important, el dia de la constitució de la corporació. Aquí hi ha un dels equívocs més importants que a vegades es cometen. Per la vàlida constitució, així ho diu el 195.4, en concordança amb el 37.4 del ROF, de la LOREC, 195.4 de LOREC i 37.4 del ROF, deixa molt clar que per la vàlida constitució és necessària la majoria absoluta. D'acord? Si no pots existir, et fots, eh? És a dir, majoria absoluta. No juga el terç del número legal ordinari. No juga el terç. Sabeu que per la vàlida constitució hi ha el terç del número legal. No juga. Juga, en aquest cas, doncs, la majoria absoluta. D'acord? Ha d'haver-hi la majoria absoluta per, en aquest cas, la vàlida constitució. Mesa d'edat. La mesa d'edat, te'n parlarem. Com sabeu, el regidor més gran o regidora i el regidor o regidora d'edat més petit. Hi ha un equívoc. La presidència és compartida. Parlàvem l'altre dia, vam estar parlant amb l'amic Sergi de Mataró
I em deia, Roger, vas fer un article fa 4 anys que ara em parlaré de la presa de possessió i tot plegat, amb una mesa, perquè ara hi haurà meses conflictives, que pot ser meses pel tema de la presa de possessió, pots trobar gent, òbviament, diametralment amb ideologies diferents i realment sobre el concepte si s'admet o no la presa de possessió en funció del jurament, que ara en parlarem. Però la mesa d'edat, en principi, la presideixen els dos, no la presideix el major, la persona de major edat, és una presidència bicèfala. I, per tant, la presidència... Clar, això pot provocar un bloqueig. Quan dic bloqueig és que són dos. I, per tant, si no es posen d'acord, es produeix un bloqueig. Sí que hi ha una sentència aïllada, que us en parlaré tangencialment, que admet com el president de major edat és el que va dirimir el cas del dirimir quan no hi havia d'haver conflicte entre un i l'altre, però ho diu tangencialment, eh? No s'acaba de pronunciar amb tota la rotunditat, que ara en parlarem. Però, sobretot, és una presidència bicèfala i, sobretot, igual, no desigual. Per tant, amb el Mataró em va tocar i em va dir, Roger, com ho veus? Dic, no, això jo crec que és, es pot provar a posar una situació de bloqueig. De fet, jo en aquest cas, la presa de possessió de fa 4 anys, que era més conflictiva amb el tema del procés, doncs jo vaig trobar, òbviament, dintre la mesa, doncs, una persona també ara ideològicament diferents. No? Hi havia un de, en aquest cas, el que era Junts de Ciutadans, i un dia si preses de possessió, que ara en parlarem, de les preses de possessió, si a favor o en contra. Evidentment, el primer que fan és secretari, i jo amagat sota la taula allà, no? Secretari, no? Bueno, sapiguem que realment s'han de decidir les coses, però potser és volgut, eh? El que buscava potser la norma és que hi hagués consens en aquesta presidència, però no emana la persona més gran, d'acord? En aquest cas és bicèfala. Què més? Ja ho he comentat, no es produeix la renúncia al càrrec si hi ha absència del regidor aquell dia, no ve, no passa res, pot prendre possessió posterior, eh? Això ja ho va dir el Suprem amb sentència del 93. Anem a veure la presa de possessió, i perdoneu-me que potser això us avorreix, però jo crec que és interessant, no sé si assistiu a les preses de possessió dels vostres alcaldes com a interventors. Sí? Sí? No? Alguns sí? Perfecte. Doncs la presa de possessió, jo us donaria l'arrel és divina, però la solució és electrònica. M'explico. Començo per darrere. En un article que vaig fer fa 4 anys, i a més ens ho vam mirar en aquest cas doncs, amb molt deteniment, és jo crec que la polèmica s'acabaria si es pogués votar electrònicament el sí o el no. És a dir, sí, i a partir d'aquí fes, digues la declaració que vulguis. Digues la declaració que vulguis, el més exòtica que vulguis, no? O no, que llavors no prens possessió, d'acord? Per tant, entenc jo que realment amb un vot electrònic de sí o no aquí solucionem el problema. Llavors fots la proclama que vulguis, és legítim fer una proclama en un sentit o en un altre, el que vulguis, no? Deixeu-me fer una cita perquè també entengueu perquè el 79, el reglament del 79 estableix la diferència entre el jurament i la promesa, que té una funció, òbviament, no vinculada, en dieu, la influència de la influència catòlica respecte al jurament, no ben bé. El jurament, si mirem el debat parlamentari amb el tema de la Constitució, Martín Tobal, etc., doncs acabem veient que realment el jurament que té una visió religiosa i el prometo laica, el jurament és religiós perquè no hi ha cosa més sagrada que jurar per la teva consciència també religiosa, i per tant, en aquest cas, forma part de la llibertat de culte i realment jurar d'acord amb la teva llibertat, no només ideològica, sinó la teva llibertat, òbviament, religiosa, que és un dret fonamental. Per tant, existeix jurat sota la teva consciència el jurament i laic. Però el que us deia de la solució divina i electrònica, un Mateu 5:17-37. Imagineu-vos si realment aquesta polèmica dels secretaris que ens trobem amb les jures o promeses, hi ha en aquest sentit, doncs en Mateu 5:17-37, què deia? També sabeu què es van dir els antics, no trenquis els juraments i encara compleix allò que ha jurat el Senyor. Doncs jo us dic, diu, no juris mai, ni pel cel, que és el tron de Déu, ni per la terra, que és l'escambell dels seus peus, ni per Jerusalem, que és la ciutat del gran rei, no juris tampoc pel teu cap, perquè tu no et pots, cap vol dir el cap aquest, tu no et pots fer tornar blanc o negre un sol cabell. Digueu sí quan és sí, no quan és no.
i diu, el que es diu de més ve del maligne. A què em refereixo? Que la meva interpretació, ara en parlarem, ara us ho justifico jurídicament, és entenc que jo sóc partidari de la presa de possessió sempre que hi hagi un assentiment. D'acord? Si dius no i ets tan barrut de dir no, entenc que no pren possessió, però mentre hi ha un assentiment, encara que hi hagi una proclama que contradigui la declaració, jo entenc que mentre hi hagi assentiment n'és suficient. D'acord? Això va donar bastanta polèmica fa 4 anys i explico. Evidentment, el real d'aquest, el 707 del 79, que deia? Deia la jura. Juráis o prometéis por vuestra conciencia y honor complir fielmente las obligaciones del cargo con lealtad del rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Esta pregunta será contestada por quien haya de tomar posesión con una simple afirmativa. Simple afirmativa. La fórmula anterior podrá ser sustituida por el juramento o promesa prestado personalmente por quien va a tomar posesión de cumplir fielmente las obligaciones del cargo con lealtad al rey y de guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Això és el que diu la dicció de la dicció literal. Primer de tot, i em vaig trobar-ho a Gavà, em venen una Constitució molt ben emmarcada, d'aquesta emmarcada i brillant, i em diuen, Roger, on l'hem de posar perquè els regidors aprenguin possessió? És que hi ha la tradició de venir amb la Constitució allà al ple i es posa en un atril i es posa la Constitució. Dic, com? L'important de les proposicions. I llavors dieu que no són importants. Una cosa és jurar per la Constitució i l'altra jurar amb la Constitució. I aquesta li vaig dir, aquesta era la diferència. Dic, ara no m'enredis a mi la Constitució per usar-la, perquè realment, clar, era tipus nord-americà. Però és que aquí hem de diferenciar. Ara ho veurem. És a dir, el simbolisme nord-americà és dret anglosaxó, no té res a veure amb el dret continental, és més lax amb el jurament del dret continental, però realment, òbviament, no cal físic. I hi ha simbolismes. La vara, la persona que és la vara i la cinta també, hi ha uns simbolismes i uns rituals, i entenc que les normes constitucionals també són font del dret, però realment no t'exigeix portar la Constitució. D'acord? Però anem a veure, el tema, em diuen, conflicte a l'hora de prendre possessió. És a dir, si realment donem possessió, primer la competència el té la mesa d'edat, no el té el secretari. Es pot demanar un informe al secretari? Jo entenc que es pot demanar ex ante, amb la convocatòria del ple que faci l'alcalde sortint, demanar un informe del secretari per realment què en pensa de la presa de possessió, però també a la mesa, perquè d'acord amb el 128 dels habilitats nacionals, entenc que assumeix la presidència, i el 128 deixa molt clar que és la presidència el que també pot demanar la realització d'un informe. D'acord? Perdó, la realització d'un informe, en aquest cas, doncs, la correcció jurídica del que està fent. Per tant, jo crec que la presidència pot dir, secretari, que assisteix a la mesa, què en pensa vostè del tema de la presa de possessió? Evidentment, que l'informe del secretari o l'opinió del secretari en aquest cas no és vinculant per la mesa. Hi ha una sentència també interessant del 2007 que el que acaba dient, i és aquí on us he dit al principi, que acaba admetent indirectament que el president de major edat era el que va dirimir el cas d'empat, de conflicte entre els membres de la mesa d'edat. Això anava d'una votació en papereta i que es tenien d'elegir on figuraven els 3 candidats a alcalde. I en aquest cas anava a la papereta i tenien d'atxar l'alcalde que elegien. En aquest sentit, hi va haver una de les caselles que el que va fer un no va marcar cap casella, sinó que va posar el nom de l'alcalde que votava. I aquí va haver-hi disparitat entre els membres de la mesa. I, òbviament, van demanar al secretari que emetés quina era la seva opinió jurídica i el secretari deia que considerava que era vot nul. Considerava que realment s'alterava la fórmula que s'havia dit d'elegir 3 candidats i, per tant, era vot nul. Això, el president de la mesa, un vocal deia que era vot nul i l'altre vot vàlid. Va acabar dirimint el president, per això entenc que aquesta sentència està admetent la possibilitat que l'alcalde dirimeixi, el president de major edat dirimeixi en cas de vot d'empat, però en aquest cas la mesa es va apartar de forma motivada de la decisió del secretari i en aquest cas el Suprem dona la raó a la mesa i acaba dient que en aquest cas té raó el considerat com a vot vàlid. D'acord? Però anem a el que no us atabalo amb el tema del jurament. Però per mi és important tenir en compte que el jurament, hi ha 3 moments del jurament. Un, hi ha juraments per l'accés, 2 per la permanència i 3 per l'exercici del càrrec. El que estem parlant aquí és per l'accés, d'acord? És mecanisme, condició sine qua non per l'accés. Evidentment, l'objecte és un acte de vot, per tant, tinc l'obligació
òbviament, per obligació procedimental, per obligació legal, doncs, òbviament, de prestar el jurament. Dos, l'objecte, hi ha una invocació de la divinitat, sobretot perquè les divinitats són garanties. No hi ha cosa major que per la teva consciència i honor, no? Que la divinitat és teòricament el testimoni. Tres, la maledicció, com qualsevol... Això penseu que ve del dret canònic, és a dir, la maledicció, si realment no juro, o no juro, en aquest cas la maledicció que em perseguirà és que, òbviament, no prenc possessió, d'acord? Per tant, aquesta és la maledicció. Sí, és un ritual bé d'aquí, és a dir, no us penseu que realment a darrere té una importància de valor religiós de darrere. Elements a tenir en compte quan es produeix, quan la maledicció no es consumeix, és a dir, quan realment també el Suprem diu quan no es produeix la renúncia al càrrec del conseller per l'ausència del mateix, ho hem dit. La falta de declaració de béns i activitats per part del membre pinitio no permet la presa de possessió, però no es produeix la maledicció si ho porta posteriorment. Per tant, s'admeteix el que us he dit abans, s'admet la presa de possessió quan la credencial contingui algun error d'identitat. Per tant, la maledicció s'ha flexibilitzat per part del Suprem. Però anem a veure els subjectes, i per mi això és important. L'emissor és el que té l'obligació de dir la veritat i complir el que jura o promet. Hi ha el receptor dels juraments, que és el, entenc que és el ciutadà o l'interès general, per això és una sessió pública, és a dir, hi ha d'haver un receptor, i és òbviament la ciutadania, i després hi ha el secretari, que en aquest cas és, més que el secretari, perdoneu, és l'oficiant, que és la mesa, que també hi ha el secretari, que en aquest cas no té vot, però en aquest cas l'assisteix, que en aquest cas és l'oficiant. Aquí l'important és la diferenciació amb la cultura anglosaxona, que la cultura anglosaxona en aquest cas té un pes específic més que no pas en aquest cas del dret continental. És a dir, recordeu, em sembla la presa de possessió era de l'Obama, no? Que li van tornar a fer jurar perquè precisament no li donaven possessió perquè realment en aquest cas no va seguir el ritual, no es va fer sense... Va haver-hi un error, no? Si no recordo malament. De fet, en espanyol jura l'emissor, no? I en anglès es jurado por el administrador del juramento. Es jurado, és diferent, el llenguatge. Però bueno, anem al que és important. I no us vull fotre el rotllo. El tema de fórmules exòtiques. Fórmules exòtiques que per mi, en aquest cas, doncs, és el que ens complica a vegades la presa de possessió. Evidentment, la Constitució, com a antecedent, la Constitució republicana, la Constitució de la Segona República del 72, no establia el jurament, establia la promesa. I també he dit, per comparant-se amb la República Francesa, a França, en aquest cas, tampoc en aquest cas, doncs, jura el president de la República, no jura ni promet res, d'acord? Si la llei fonamental de Bonn, en aquest cas, és el model, més el model espanyol, que dona certa naturalesa de simbolisme, òbviament, també el jurar o promesa, no? Per mi, què és important davant de juraments exòtics? És a dir, el problema per mi és la coma. Mentre vostè assenteixi i digui un sí, la Constitució jo crec que estableix un element molt important a diferència, per exemple, de la Constitució alemana, que és l'indiferentisme ideològic de la Constitució. La Constitució, i això ho ha dit el Tribunal Constitucional, sobretot les primeres sentències, diu que en aquest cas pots anar contra la pròpia Constitució. És a dir, sempre que segueixis les seves regles del joc. És a dir, no és necessària una afectació ideològica a la Constitució, a diferència de l'Alemanya. És a dir, per tant, no ha d'haver-hi una afectació ideològica a la Constitució. És el que en diuen indiferentisme ideològic de la Constitució. Què genera això? Doncs, òbviament, el Tribunal Constitucional acaba dient, malgrat el rigor formal de la fórmula de jurament, preval moltes vegades el dret fonamental. És a dir, si el dret material, en aquest cas hi ha un assentiment, no cal que sigui el rigor formal. De fet, aquí és la teoria de l'imperatiu legal. Si recordeu, em sembla que era el Johnny Dígores, per al Congrés dels Diputats, presidia, en aquest cas, el president del Congrés dels Diputats, no li va donar
no va donar la presa de possessió i aquí va donar el lloc de l'imperatiu legal. Neix a conseqüència, va dir sí, per imperatiu legal. Neix, òbviament, la doctrina de l'imperatiu legal. Això en aquest cas va haver-hi certa polèmica, perquè realment, sobretot, doctrina considera que realment, i també la pròpia Junta Electoral, i ara en parlem de la Junta Electoral, és a dir, el que és la introducció del dret civil, és a dir, en el sentit de jo no puc anar contra la meva pròpia declaració. Dic sí, però no, semblo l'Azores. Sí, però no. Acaba dient en aquest cas, doncs, i sobretot el Tribunal Constitucional, però també les sentències que ara us comentaré, doncs acaben dient que preval sempre el dret material, perquè hi ha un dret fonamental, sobre el rigor formal de la fórmula, sempre i quan, òbviament, hi hagi un assentiment. Exemples. També el Tribunal Europeu dels Drets Humans, la sentència en aquest cas, no la tinc aquí, una sentència que anava, era un tema de que va jurar el Consell Flamenc va jurar en francès i teòricament hi havia l'obligació de jurar en flamenc i no li van donar presa de possessió. Això va anar al Tribunal Europeu dels Drets Humans i va dir, escolta, encara que no s'hagi dit el idioma, entenc que el dret fonamental és superior al rigor formal del jurament. Aquest també és el cas típic aduït per, en aquest cas, doncs, el propi Tribunal Constitucional respecte a l'admissió dels juraments del dret material sobre el dret fonamental. Com s'ha traduït? Doncs això s'ha traduït, doncs, primer, entendre el Tribunal Constitucional que té una funció integradora de la Constitució espanyola, fonament jurídic de la sentència de 119 del 90, s'ha traduït que els membres electes, sentència també del 90, els membres electes són representants en programes polítics jurídicament lícits, aquí hem de vincular-ho amb la llei de partits, eh? S'ha traduït que no poden utilitzar-se expressions que buidin o limitin el contingut propi del jurament, aquí al tanto, aquesta, és a dir, com interpretem aquesta, no poden utilitzar-se expressions que buidin o limitin el contingut propi del jurament. Què més? La dimensió, sentència del 91, ètica que disposa el jurament supera el ritualisme. L'expressió de l'imperatiu legal no implica una condició, reserva o limitació i manca de rellevància suficient per buidar el contingut del compromís del respecte a la Constitució, sentència del 91. Aquesta, per mi, és la més important, que acudeix al Tribunal Europeu de Drets Humans, la del 74-91, que acaba dient que el favor libertatis és estar per sobre, òbviament, del rigor formal del jurament. Més, sentència també del 91, el dissens ideològic no violent com a és un mecanisme d'enfortir el sistema democràtic. D'acord? Però aquí hi ha el tanto, precisió. Això sobretot el que diu el Tribunal Constitucional, però per contra hi ha la Junta Electoral. I en aquest cas, la Junta Electoral, en aquest cas, també ha basculat també arrel d'una consulta d'un company de Falset, quan realment hi va haver aquelles preses de possessió que en aquest cas van fer fa 4 anys, que hi ha expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que em poso a disposició del nou Parlament del president i el govern de la Generalitat de Catalunya, que sorgeixen les eleccions del 27 de setembre de 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar bla, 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 l'estat català lliure i sobirà. Doncs la Junta Electoral es va pronunciar que considerava que això hi havia un buidament del contingut i teòricament no es podia donar presa de possessió. Aquí al tanto, Junta Electoral, i això és important perquè ja s'ha encarregat la pròpia Junta Electoral, que en el moment que es fa la presa de possessió a la sessió constitutiva, aquí no intervé la Junta Electoral. Això és competència de la mesa. Té la seva opinió, la Junta Electoral té la seva opinió, però en aquest cas no decideix respecte a la autonomia de la mesa o l'autonomia de la Constitució, perquè queda molt clar que no forma part del procés electoral, encara que finalitza. No? En aquest cas és un acord del 94 que deixa la Junta Electoral que no hi entra. Una altra cosa és que tingui la seva opinió. Perquè és important fa 4 anys. És important perquè sobretot va haver-hi una sentència que per mi és la més important, que és de la 5 de maig de 2016 del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que era la presa de possessió del president de la Generalitat sobre també possibles repercussions penals en l'utilització d'una fórmula que al·ludeix en aquest cas doncs, l'acatament de la Constitució. Va presentar Unió Cívica Espanyola, Partido por la Paz, Reconciliació, i en aquest cas això en aquest cas es va jutjar pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Acaba dient, primer de tot, que no hi ha irrelevància penal, és a dir, el fet de que no prengui o facis un jurament que no s'adequa al jurament, a la regla del jurament, en aquest cas no té cap tipus de conseqüència penal, sinó que acaba dient, primer, també és una qüestió, òbviament, netament administrativa, però acaba dient que en aquest cas doncs, la preeminència del dret fonamental és,
importantíssim a l'hora de limitar el jurament. I mentre hi hagi un assentiment, i també acaba dient que en el cas formal de la Generalitat tampoc hi ha un acatament obligatori, ni ho diu l'Estatut d'Autonomia, d'obligació d'acatament ni a la Constitució ni a l'Estatut d'Autonomia pròpiament dita. Vaig avançant. Important, per mi també, important la sentència del 2019, la número 654 del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. És l'assumpte Reus. L'assumpte Reus, que en aquest cas penseu que ja n'ha donat més litigiositat, és a dir, en aquest cas penseu que hi havia impugnacions de totes les actes o preses de posició que va haver-hi fa 4 anys, i en aquest cas no van tenir recorregut jurisdiccional, més enllà del posicionament de la Junta Electoral. I aquesta sentència sí que va tenir recorregut, i per mi és la més important, la de 2019, hi havia diversos juraments. L'ajuntaments que es van fer a l'Ajuntament de Reus, hi havia un per imperatiu legal, que és el que es va denunciar també, un altre dia per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuarà treballant en la construcció de Catalunya políticament lliure, hi havia el sí, ho prometo, perquè així ho manda la llei, molt bé, ni juro ni prometo, ni juro ni prometo, simplement acato un procediment forçat i obligat per la Junta Electoral Central. El que s'esmena és aquest últim, evidentment, perquè estàs dient no, ni juro ni prometo. Admet aquesta sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya la resta de fórmules. És a dir, per tant, acaba dient la sentència que, un segon, doncs, bueno, acaba dient sobretot un segon, ho tinc aquí. No, tinc en pensat que la tenia apuntada. Bueno, però acaba dient doncs, sobretot el tema de que entén que mentre hi hagi un assentiment, s'entenia que hi havia assentiment. Però si es deia no, un no és no. Per tant, no hi havia presa de possessió. I els hi va fer repetir, òbviament, doncs, la corresponent presa de possessió. Bueno, no m'enrotllo perquè això és un tema més jurídic vostre i els interventors això ja se us escapa i no vull que entreu en coma. La sala va entendre, òbviament, que era nul, eh? És a dir, va entendre que era nul la presa de possessió i va obligar, i de retruc va obligar que també hi hagués una nova elecció d'alcalde. D'acord? Per tant, en principi, doncs, les conclusions de la sentència va dir sobretot és que les preses de possessió, malgrat estiguin desnaturalitzades, mentre hi hagi un assentiment, preval el favor libertatis, l'indiferentisme ideològic respecte al rigor formal de la Constitució. De fet, diu, si ho tinc aquí, el retall, em pensava que ho tenia. Si vols que es va la postura... No, tinc en pensava que tenia, perdoneu, no era aquesta. Bé, seguim. Elecció de l'alcalde. Votació secreta o ordinària? Què en diríeu? Votació secreta o ordinària? Aquí també hi ha dos tesis. Alguns diuen que no s'aplica, en aquest cas, doncs, ja us dic, també us dic amb permís, és a dir, l'article 5, estic buscant la Lore, què? Diu, l'article 5 diu nadie puede ser obligado o coaccionado bajo ningún pretexto en el ejercicio de su derecho de sufragio ni a revelar su voto. I l'article, en aquest cas 86, el voto es secreto, és cert que parla dels electors, els electors solo pueden votar en la secció i dentro d'esta la mesa electoral, etcètera. Però aquesta és la tesi i, òbviament, l'article 71 de la llei de bases de regió local diu les sessions del pleno de les corporacions locales són públiques, no obstante poden ser secretos el debat i votació d'aquells assumptes que poden afectar el dret fonamental dels ciutadans a què es refereix l'article 18.1. És a dir, ens trobem doctrina que considera que no s'aplica el vot secret de la LOREC perquè realment no fa referència a l'elecció de l'alcalde. No? I, per tant, en principi s'aplicaria la llei de bases de règim local, regla general, mà alçada. Excepte, cert que el Roth diu que hi ha reserva a la votació secreta amb l'elecció d'institució de persones. D'acord? Jo soc més partidari de la segona, és a dir, la reserva de la Roth amb l'elecció d'institució de persones. És cert que no hi ha roms que ja ho contemplen i aquí s'ha acabat la polèmica. No? Jo soc més partidari de la votació. Aquí trobaríeu doctrina de tot. Doctrina que considera que realment no està, que les sessions de l'article 71 de la llei de bases de règim local t'està establint que el debat ha de ser públic i, per tant, debat o votacions i, per tant, és regla general ordinària i, per tant, a la vista de tothom, o bé realment
si realment en aquest cas és vot secret. Jo soc més partidari de votació secreta, també hi ha sorpreses, no? Soc més partidari de votació secreta perquè també el ROF parla d'elecció d'institució de persones. No? No sé, la resta que esteu, què feu? ROM us ho contempla, no us ho contempla? Urna. Ajuntament de Barcelona és urna. Però era ROM? ROM? Ho tenies? És que en algun lloc no, eh? No? La pràctica consuetudinària de que sempre ho havia fet així. Vale, perfecte. Perfecte. Bueno, en principi, doncs, sabeu que hi ha dos tesis. Jo em decanto més, òbviament, per la segona. Amb l'elecció i destitució de persones del ROF, entenc que realment cabria la tema de la presa de possessió. Què passa si l'alcalde fuig? No prem possessió. Bueno, rieu. Jo m'haig trobat 5 minuts abans que un alcalde del poble em va dir Roger, 5 minuts abans em diu, clar, era el meu primer destí, i em deia Roger, primer em diu Roger, és que no vull prendre possessió. No vull. 5 minuts abans. Dic, hòstia, m'ha agafat tots els mals. Què faig ara, no? I li vaig dir, mira, escolta, per què no discutim dilluns? Entra i després prenés entre la rom, sí que tingui temps de mirar-m'ho, però no 5 minuts abans, fill meu, és a dir, 5 minuts abans, no em generis aquest problema. Dic, per què? Diu, no, les evidències són la llista, volen manar. Dic, és que surt i disfruta. Surt i disfruta. És el teu moment de glòria. A més, és el moment aquest que surten i comencen a parlar d'allò de... d'allò, és que el meu avi, el meu pare, si m'hagués vist aquí dalt, els que ja són veteranos ja van de cara al vermut, ja de cara a la barraca, però els que són és si el meu pare, la meva mare, i a més ja comencen amb el rotllo de tota la vida, llavors van parlant com si fos una cosa, diu, jo era de tota la vida, això de tota la vida que hem de mirar generacions, i si soc del centre és la rehòstia, no? De tota la vida al centre, va, aneu fora, això m'avorreix, perdoneu, no? Però bueno, en principi pot marxar l'alcalde, eh? És a dir, si ara és el moment de presa de posició i dic, un moment, Michael Lavabo, i no torna, la norma ens permet, eh? És a dir, el 43 del ROF, 48 hores, l'hem de requerir i podem fer nova sessió si no es presenta, i òbviament si no es presenta, com el mecanisme del 196 de la LORE, que hem de tornar a començar, però en principi, si realment a l'hora de la presa de possessió fuig, dieu, això ha passat? Doncs sí, passa. És que el mapa municipal és tan heterogeni i tan ric i tan bonic que passa, no? Ostres. En la qual la querida s'ha dit tot. Sí, és que la realitat supera la ficció. Anem a parlar de coses que potser us interessen més, que és i parlem ara, ja hem constituït, ja ha pres possessió l'alcalde, o l'hem requerit perquè vingui, 48 hores, i comencem amb les delegacions. Les delegacions, primer de tot, que aquí hi ha bastanta confusió i faria una sèrie de preguntes. Primer de tot, les delegacions, el 118 del ROF, són delegacions per temps indefinit. O sigui, hi ha aquesta mania dels secretaris estressar-nos dilluns, que ho volen matar tot, i amb les delegacions. I canviar, les delegacions tenen caràcter indefinit com a regla general, 118 del ROF. Per tant, les delegacions, tranquils, és a dir, ja les delegacions ja estan fetes. Sabeu, l'alcalde o l'alcaldessa pot delegar a la Junta de Govern local les seves funcions, els seus membres, els tinents d'alcalde i la resta de regidors, que la resta de regidors solament són les especials. La publicació del BOP no és condició d'eficàcia, és a dir, no correm, i entenc que la revocació per l'aplicació de la llei 40 aquest pot ser revocable en qualsevol moment per l'òrgan que en aquest cas l'ha transferit. La pregunta típica, podem delegar indistintament els òrgans municipals competències indistintament entre ells? No, la resposta és que no. L'alcalde pot delegar a la Junta de Govern local, l'alcalde pot delegar als seus membres, els tinents d'alcalde i altres regidors, com hem dit, només especials. El ple pot delegar a la Junta de Govern local i a l'alcalde, però el que no es pot fer, i ho he vist a vegades, és que el ple no pot rebre cap delegació de cap òrgan. És allò del que puede más, puede lo menos, això no sé qui ho va dir, ho diuen alguns assessors i fa molta por això. Parlàvem d'assessors ara fa un moment, doncs això, el pleno, el que puede más, puede lo menos. És cert que hi ha l'doctrina del Suprem, que en aquest cas, si l'alcalde, és competència d'alcalde, i és, ho matitza, és cert, però a nivell d'efectes de delegació, el ple no pot rebre cap delegació de cap òrgan. El ple no pot, d'acord? Seguim.
Una altra cosa és el tema de la gran població, del 127.2 de la llei de base de règim local, que és la Junta de Govern local que pot delegar els tinents d'alcalde o els demés membres de la Junta de Govern local, com bé sabeu, o inclús resta de consellers o també els coordinadors o directors generals o òrgans similars. Més coses. Quan es fa efectiva la delegació? La delegació, òbviament, es fa efectiva, en principi, el ROF diu que és quan realment és acceptada per part de qui delego. L'acceptació en aquest cas pot ser expressa o tàcita, si en el termini de 3 dies comptats des de la notificació doncs no s'ha rebut. També jo entenc, no sé què en penseu, que realment si jo començo a exercir les meves funcions encara que no hagi acceptat tàcitament o implícitament, estic acceptant. I per tant entenc que realment ja estic acceptant. Si firmo la primera resolució i no han passat els 3 dies, jo no me la donaria per invàlida perquè tàcitament o estic acceptant la delegació. No? Òbviament, la condició d'aplicació de l'eficàcia de la delegació es publica al BOP, però no és condició d'eficàcia la publicació del BOP. El tema de les delegacions, hem dit que també tenien una durada indefinida. Lo típic, decauen les delegacions si existeix canvi de titularitat o composició de l'òrgan delegant o del delegat? No quedaran revocades les delegacions pels canvis de titularitat. Important, canvis de titularitat no impliquen el decaïment de les delegacions. D'acord? Per tant, això és important i realment hi ha certa confusió. Si realment és que fas cartipàs nou i realment... No, les delegacions, en cas, si hi ha canvi de titularitat, no necessàriament en cas canvia. Què més? Les delegacions, coses importants. La delegació per mi ha de tenir un caràcter doble, és a dir, jo crec que la delegació ha determinat també l'abast competencial, és a dir, és cert que pot tenir una lliure determinació per part de l'alcalde, òrgan que delegui, però realment pot fer una delegació, ha de limitar aquesta delegació si en aquest cas és específica, si és concreta i quin abast. I també en aquest cas pot tenir un abast temporal. No hi veig cap obstacle legal amb l'abast temporal. Què més? Coses importants. De delegació, crec que és el més important. Marxeu amb la idea, potser no, és que hi ha altres coses però potser no us afecten tant, però marxeu amb la idea que realment les delegacions són indefinides, canvis de titularitat no impliquen doncs, canvis de delegació i, per tant, amb el caràcter indefinit de les delegacions. També molt al tanto amb les bases d'execució del pressupost. A vegades, aquí us heu de posar d'acord amb el secretari respecte a vegades com juguem amb les bases d'execució del pressupost i amb les delegacions competencials. No es poden produir distorsions. I a vegades posem a les bases d'execució del pressupost competències que són de l'alcalde i acaba decidint el ple. No. El que és de l'alcalde és de l'alcalde i el que és del ple és del ple. Al tanto, perquè a vegades es poden produir disfuncions amb els vostres companys secretaris. És a dir, els secretaris moltes vegades anem per un cantó i els interventors anem per un altre. I a vegades ens troben, per exemple, a la Rivallo Sant Feliu, en el seu moment trobava certa contradicció amb les delegacions competencials i amb les bases d'execució del pressupost. I això ens provoca distorsions i a l'hora de vosaltres també de fiscalitzar i determinar, o almenys la prèvia limitada, l'òrgan competent, és molt important. D'acord? Per tant, tenir clar i on hem d'armar i on pivota l'autèntica delegació, que és amb la competència de la titularitat original, que és de l'alcalde, si és de l'alcalde, si és del ple, és del ple. No intenteu posar les bases d'execució per resoldre problemes competencials que han estat amb els decrets de delegació. Per tant, per mi molt important, que ara ho sembla, no, és que ara el cartipàs no em vull saber res, sí. Intenteu ser copartíceps amb el secretari, sobretot, secretari, dona'm les delegacions competencials, perquè poden incidir decisivament amb les bases d'execució del pressupost i poden provocar distorsions, i hi ha distorsions importantíssimes. Llavors, vas trampejant com pots, però si a l'hora de fer la fiscalització prèvia limitada el decret de delegació et diu A i les bases d'execució, clar, molts diuen, no, és que el que pot més pot el més. L'alcalde ha aprovat les bases d'execució. No hi estic ben bé d'acord. D'acord? Les bases d'execució ara ja les tenim aprovades i ara hi haurà un decret de delegació que pot ser que tingui incidència en les bases d'execució i de com s'executa la despesa. Per tant, buscar en aquest cas doncs, la interacció i sobretot incidir
incidir perquè tampoc impliqui incidència en les bases d'execució, però a l'hora de fiscalització, les primeres despeses, el que dèiem, el minut 2, 3, 4, el tanto el que estem aplicant respecte a delegació competencial, respecte a bases d'execució de pressupost. Certa confusió, bases d'execució acaba sent un calaix de sostre de que, mira, aprovo el pressupost i poso allà doncs, el que m'interessa no em funciona, per exemple, el circuit de despesa. Però al tanto qui és el competent? Si és competent l'alcalde, és l'alcalde. Si és competent el ple, és el ple. Per tant, sí que entenc, a les bases d'execució podem discutir la naturalesa reglamentària, el que vulgueu, però al tanto d'enervar competències que siguin pròpies originàries de l'alcalde. Totalment d'acord. Si passem, Antoni, el que es produeix a la pràctica, malauradament, com a vegades som secretaria d'intervenció, som països diferents, ens trobem que realment, però no, en principi entenc que decauen, té més pes i per tant l'argument que diu l'Antoni és el que vull transmetre és no passa res que les bases d'execució estan malament, jo el que aplicaria és el decret. Per tant, molt al tanto, com parlen del cartipàs i el decret, no, molt al tanto interventor, sobretot, òbviament, amb l'aplicació del decret, i heu de tenir el decret com a element nuclear a la presa de decisió a l'hora de la fiscalització, d'acord? Em pregunten, sé que és anant darrere, però em preguntaven, bon dia, Roger, un dubte, si algú dels electes demana vot secret, hem de preparar una urna i que tothom voti en secret? Bé, primer de tot hem de veure què ens diu el nostre reglament municipal. Si no en tenim, aquí hem vist que hi havia les dues línies. Jo en aquest cas soc més partidari, perquè considero que l'elecció de persones, el vot és secret, soc partidari de justificar el ROF i si algú demana jo seria partidari de vot secret. El vot, de fet, la regla general és que els sufragis, si apliquem la LOREC per analogia, doncs en aquest sentit és secret. També una cosa que no he pensat a dir-vos amb el tema de la sessió de Constitució, admet i s'admet que apliquem supletòriament per analogia, així ens ho ha permès també, i ho diu la doctrina jurisprudencial, el reglament del Congrés. Per tant, en aquest cas, si realment hi ha algun dubte, podem aplicar el reglament del Congrés amb el que sigui aplicable, d'acord? Per tant, en aquest cas, respecte a la resposta, si algú ens ho demana, jo seria partidari de preservar el dret secret i que estigui a urna. O sigui, en aquest cas, agafar una urna. I llavors diu, bon dia, és possible fer la sessió d'organització el mateix dia de la presa de possessió? Gràcies, no, jo entenc que en aquest cas, i us ho explicaré per què també, però realment no és possible fer-ho successiu. El ROF diu 30 dies després de la presa de Constitució i a més han de passar coses, les delegacions, etc., perquè realment es pugui fer la sessió d'organització. Volen anar molt ràpid aquests, d'acord? Més, coses que per mi també són importants i perdoneu que potser ho hauria vist al principi, ara parlarem també dels acords organitzatius, hem parlat possiblement de les delegacions i disculpeu-me que això no ho he dit, és el tema de la confidencialitat. Des de l'Associació d'Arxivers s'ha enviat una circular a totes les secretaries que en aquest cas doncs, vam estar treballant sobretot el tema de la confidencialitat i sobretot ara que hi ha òbviament dispositius perifèrics, ordinadors, mòbils, etc., que hi ha informació pública. És a dir, en aquest cas, els regidors quan decau la seva funció com a regidors, penseu que realment la informació que tenen no se la poden emportar. És a dir, haurien de retornar, òbviament, als ordinadors,
els mòbils, també sempre la pregunta típica, Roger, els mòbils, la puc quedar a la tablet? Entenc que no, entenc que no, a més, entenc que realment, oh, és que té un valor residual, és igual, però realment el valor residual és un bé públic, i per tant aquest bé públic és nostre. Una altra cosa és que en aquest cas ens l'han de retornar, a més, amb l'economia circular, amb el tema del reciclatge, que realment les contractacions s'han de tenir en compte, no només pel tema del valor econòmic, el valor residual zero, sinó també pel reciclatge, per tant, en principi l'element és no. No, en aquest cas, és, no t'emportes la tablet, no t'emportis el mòbil ni el portàtil. Això és molt típic. No, és que el nen jugarà el no sé què. No, és que pel nen, pel... No, res. Bueno, llavors hi ha sorpreses. Quan te'l tornen en unes condicions a vegades... Bé, dit això, sí, el Toni em tornarà a convidar, menys mal que jubila, que dic moltes barbaritats. Confidencialitat, això ja ve de la llei catalana, però també hi ha de patrimoni històric espanyol, que queda molt clar que forma part del patrimoni documental. I, òbviament, el patrimoni documental també és la informació que reposa en els aparells tecnològics. Hem d'aplicar la llei de patrimoni històric espanyol, també hem d'aplicar la llei d'arxius catalana, també, òbviament, hem d'aplicar doncs, la llei de patrimoni de les administracions públiques i què està dient? Que, òbviament, la documentació pública és documentació pública. La documentació pública, sigui el suport electrònic o sigui el suport paperístic, és informació documental i, per tant, forma part del patrimoni de l'administració pública. Per tant, no és possible que ens enduem la informació, no és possible que ens enduem els portàtils, no és informació, no és possible que ens duem. Sí, òbviament, era possible quan eren a casa eren regidors, ja que en aquest sentit no ho siguin. D'acord? Per tant, de fet, és susceptible també de possible sanció, i de patrimoni, és possible també sanció el tema de retenció indeguda de documents, etc. Me'n recordo també que aquí va haver-hi molta discussió, és quan l'Ibarretxe, en aquest cas amb el tema del procés, va dir no, jo tinc les cartes i els documents que pel tema del procés i que jo vull donar, aquí un error gravíssim de l'Ibarretxe, allò és documentació pública que va fer com a càrrec, no Ibarretxe, sinó com a càrrec de president del govern basc. Per tant, aquí hi ha certa confusió, no, i a vegades la línia entre la documentació pública és fina, cert, però tot el que sigui fruit de les seves funcions, evidentment és patrimoni, en aquest cas subjecte 1, òbviament, a deure de confidencialitat, 2, realment, òbviament, eliminar. Hi ha una circular que us podeu posar a la Associació d'Arxivers interessant, que en aquest cas doncs, estableix els mecanismes de com preservar la informació. Coses també a tenir presents per mi també el respecte doncs, que això no n'hem parlat i suposo que us preocupa de les liquidacions dels regidors entrant, sortints, si l'alcalde pregunta, què en penseu? Si l'alcalde deixa de ser alcalde, no, l'alcalde continua sent el mateix alcalde o el regidor continua sent el regidor sent el mateix regidor? Feu alta baixa? O... Mana? Què faria? La Diputació ha enviat una circular. El que diu... La Diputació el que diu és... Que em sembla que és de la Direcció General de no sé què, de la Ciutat Social, pot ser? Que acaba dient que no hi ha alta... que no hi ha... que si continua perquè ens matem a fer una baixa. I, economia administrativa. Bueno, jo entenc des d'un punt de vista jurídic que jo crec que no és correcte. Una altra cosa és la mecànica. Jo crec que no és adequat. Jo entenc que hauria d'haver-hi alta baixa. Encara que continuïn els mateixos. Però bueno, coses a més de tenir en compte i que em preocupen. Segueixo amb els acords de... que per mi en aquest cas és important, és el tema dels acords organitzatius de l'alcalde. Passat la Constitució, funció de l'alcalde, l'alcalde hem vist... Bé, no repeteixo el que sabem tots, ho teniu aquí, l'alcalde ha d'anomenar fer les delegacions que hem comentat, l'alcalde ha de fer els nomenaments dels tinents d'alcalde,
ha de fer les delegacions, crear la Junta de Govern local i delegar els seus membres, bueno, la delegació de presidència i règim de sessió ordinària de les comissions informatives un cop estigui constituïda el ple, l'alcalde, òbviament, designació dels representants dels òrgans col·legiats de la seva competència, assignació dels drets econòmics un cop aprovat pel ple, nomenament del personal eventual un cop prèviament hem designat el número, etc., pel ple, d'acord? Però en aquest cas, deixeu-me anar potser al més polèmic, que és els acords organitzatius del ple. Òbviament, el ple pot delegar a Junta de Govern local, sabeu, el de la sessió pública, si delega competències al ple Junta de Govern local en aquest caràcter públic amb l'alcalde, i el ple, com us he dit, no pot rebre delegacions de cap òrgan. Ha de determinar el règim de sessions en funció del número de municipis, ha de crear i fer la composició de les comissions informatives permanents i la creació de la comissió especial de comptes. Òbviament, també ha de designar els representants dels òrgans col·legiats de la seva representació i ha de donar coneixement de les resolucions d'alcaldia que prèviament ha fet l'alcalde. El nomenament de tinents d'alcalde, Junta de Govern local, presidents, comissions d'informatives, etc. Penseu que tenim des de la Constitució 30 dies per fer el ple famós d'acord organitzatiu que diu el ROF. Però aquí ara intentaré obrir una certa polèmica, i és que jo crec que estem fent mal als ajuntaments, estem fent malament als ajuntaments. Si mirem estrictament el que diu el ROF, sí que hem de donar compte del nomenament dels tinents d'alcalde, els decrets que ha fet de delegació competencial el decret d'alcaldia, però òbviament també designació dels representants, també la creació de les comissions informatives, també el règim de sessions ordinàries, també les delegacions, però aquí al tanto i perill, cosa que jo crec que fem la gran majoria dels ajuntaments. Aquest ple dels 30 dies, següents a partir del 17 de juny, els ajuntaments, per la pressa, introdueix altres acords que jo crec que en puritat no haurien de ser dintre aquests 30 dies, com per exemple el número de personal eventual, entre d'altres, aquests acords que fem moltes vegades amb el ple d'aquests 30 dies. I dic per què? Perquè si ens mirem el ROF en puritat no diu que han de tenir aquests acords. És un número clausus, no és apertus. 1. I 2. Jo entenc que aquests acords de contingut econòmic els hem de passar després de la constitució de les comissions informatives. I les comissions informatives els creem dintre d'aquests 30 dies. Ja sé que això és polèmic, ja us dic que realment que Sant Feliu segur que em passarà i diran, si Roger, si he d'esperar a crear la comissió informativa, jo deixaré l'advertiment i diré al parer d'aquesta secretaria, el ROF els 30 dies diu que només es poden aprovar això, això i això. Entenc. Però per una raó senzilla, la comissió informativa no està creada. I per tant, si no està creada la comissió informativa, com podem, i qualsevol acord que no està amb el ROF, per exemple, el tema del personal eventual i amb la despesa econòmica que això comporta, per això us he posat, se no em mateu, és a dir, per això us he posat aquí, acords organitzatius del ple un cop constituïdes les comissions informatives. Això és el que diria ser en puritat. Evidentment que feu el que considereu oportú i les preses ho entenc. Jo entenc que realment el que és els acords de contingut econòmic com dedicacions exclusives parcials, dotació econòmica dels grups municipals i personal eventual, número, característics i retribucions, entenc que s'haurien de fer després de la creació de les comissions informatives. Aquí, jo perquè soc una mica així, una mica boig, dic el que penso. Normalment aquí als ajuntaments passem tots de puntetes i el mateix, si agafem les actes de tots els ajuntaments, normalment si agafem el tenor literal, però sobretot la dicció literal i sobretot el que hauria de ser, els de contingut econòmic, s'hauria de ser després de la creació de les comissions informatives, dictaminat per les comissions informatives i després els acords de contingut econòmic. Evidentment em direu, si realment això ho han votat, i si més ho han votat i estan al ple, evidentment el règim d'invalidesa, evidentment que seria molt laxa i no sé si arribaria a un bon port. Però jo, en tot cas, poso, adverteixo, dic que al parer d'aquesta secretaria entenc que aquests acords haurien de ser susceptibles de ser dictaminats prèviament per la comissió informativa. No faig sang, però en aquest cas, doncs, almenys ho adverteixo. Jo ho entenc, perquè la prioritat del nou govern, en aquest cas, doncs, serà
els acords de contingut econòmic, no? Davant, davant. Quan vostès no van les clàusules, aquest any no es podria incloure el sorteig de membres de mesa de les noves eleccions, perquè que decidirà en termini, en alguns casos, si ja ho tenen a punt, dintre d'aquests 30 dies s'haurà de fer el sorteig de membres de mesa. Però clar, jo crec que això ja també ho ha dit la Junta Electoral molt clar, que realment només únic exclusivament pot ser el sorteig de la mesa ha de ser un ple extraordinari, no pot ser el ple extraordinari del... O sigui, ara no el ple extraordinari? Llavors en faria dos, jo seria partidària de dos. Jo és que estic segura que no ho hauria de fer abans, perquè segons com tardaran que no ho però... Perfecte. Més qüestions, i no patiu, anem acabant, que tampoc us vull atabalar, però una de les coses que també preocupa, parlaré de dues coses que realment també vosaltres us deuen preocupar, és, parlarem de les comissions informatives, i parlarem dels grups polítics. Comissions informatives, i estic encara als acords organitzatius, per tant, responc a la pregunta que se'm feia pel xat, si és possible fer la sessió d'organització el mateix dia que la presa de possessió. No, no, entenc que no, més has de ser dintre els 30 dies. Dit això, el tema de les comissions informatives, i sobretot també aquí hi ha molts dubtes de la que és la representativitat o quan es produeix, per exemple, un abandonament d'un regidor, del grup que pertanyia o realment voluntària o en aquest cas, doncs, voluntària o perquè realment les regles de la majoria dintre del grup municipal, doncs, en aquest sentit doncs, l'expulsen. Però anem a parlar de les comissions informatives i a mi em preocupa les comissions informatives. Les comissions informatives en principi, a més ja ho ha dit el Tribunal Constitucional, doncs el vot en principi cosa que, per exemple, m'està costant, no sé si ho vosaltres, en prioritat el vot hauria de ser amb alçada, com per exemple el cas feia Gavà, però Sant Feliu m'està costant treballs i ajudes a demanar que sigui amb alçada. És a dir, el vot ha de ser en tuti persona. No? I llavors voten per grup municipal. No? I jo els dic, insisteixo, no, per certificar necessito el vot, però és que no hi ha manera. És a dir, és un costum i realment aviam si amb el canvi de legislatura aconsegueixo... No, ja voten per assistiment com el Congrés. No, no, és que si el Tribunal Constitucional diu que el vot... No, ara estic parlant del ple, ara del ple, estic parlant. No. Partim de la base que el vot és personal, és intuït i persona com a regla general. Per tant, en principi, hauria de ser malsada i el meu vot és meu, no el del grup. No? És cert que em podeu dir, hi ha assentiments, d'acord. Però anem a les comissions informatives. El cas de les comissions informatives difereix la regulació fora de Catalunya amb la regió de Catalunya. A Catalunya et permet el vot ponderat. Catalunya et remet la normativa a la regulació de la Comissió Especial de Comptes i et permet el vot ponderat. I el vot ponderat és, si jo soc regidor del partit X i tinc al ple 5 regidors, el meu seré un representant únic que valdrà el meu vot per 6. S'admet. Fora de Catalunya, no. A no ser que la legislació autonòmica ho prevegui, eh? Perquè realment el Tribunal Constitucional ha deixat molt clar que el vot és personal i, a més, si no ho regula la legislació pròpia autonòmica de règim local, el vot és intuït i personal. Per tant, també les comissions informatives. Per tant, les comissions informatives fora de Catalunya, l'opció és representativitat. I a Catalunya és possible el vot ponderat. Catalunya permet el vot ponderat i per mi també és el més còmode, és el més just, perquè el vot ponderat que et permet, és a dir, jo el meu vot aixeco la mà i represento 6, tants caps, tants barrets, no genera cap tipus de conflicte. Per tant, és possible, òbviament, el vot ponderat a l'hora que creem les comissions informatives. Però on se'n genera el problema? És si realment adoptem el criteri de la representativitat. I aquí sí que es produeix una col·lisió. És a dir, aquí molt al tanto amb els regidors no escrits. M'explico. És a dir, la representativitat és fer... intentar que hi hagi una proporcionalitat entre el ple i la comissió informativa. Què diuen els Tribunals Suprem? Doncs, doctrina bastant consolidada, 89, 90, etc. Diu, una proporcionalitat estricta és difícil d'aconseguir en tota representació. Diu, per tant, no cal que sigui aritmètica, però s'hi ha de costar. D'acord? És a dir, si, per exemple, la comissió informativa són 4 membres i el president o presidenta, doncs òbviament o més, com vulgueu, doncs hem de determinar, i per exemple al ple hi ha 4 grups polítics, però clar, cadascú tenen representacions diferents, doncs això la regla aritmètica se'ns complica, d'acord?
hem de procurar que sigui el més aritmètic possible. És a dir, per exemple, per mi Sant Feliu no acabava de complir en el seu moment en el cartipàs respecte a la representació, perquè a més hi havia confusió entre el vot ponderat. Diu, és que els nostres tres valen 6. Valla rotllo. Això no és cert. Això, qui s'inventi això i es diu. Els meus tres valen... Sí, sí, en comissions informatives estava representat en proporcionalitat. Tres eren Partit Socialista, dos en Comú Podem, dos Esquerra Republicana, un Junts, un, tots són ciutadans, però que ens trobàvem que realment no hi havia aritmètica. És a dir, ens trobàvem que, per exemple, Partit Socialista en tenia 3 i el ple era el que tenia més regidors. Esquerra Republicana en tenia 2 i la regla no era del tot, evidentment que no ha de ser aritmètica, però per mi no era del tot proporcional. Per tant, hem de jugar amb la proporcionalitat i que la proporcionalitat estigui el més bé possible. D'acord? Clar, jo, si em pregunteu, el vot ponderat. Passar el vot ponderat, clar, com cobren alguns per assistència en comissió informativa, no els hi agrada. I llavors volen representar. Però la representativitat no està a les seves mans. Només sí que ho acorda el ple, les comissions informatives, però la representativitat ha de ser el més aritmètic possible. Evidentment que per si la representació és imperfecta, però ha de ser flexible, però en un no tan flexible que s'alteri l'essència. És a dir, sí, sí, endavant, endavant. Sí, sí. És a dir, no es pot alterar l'essència. Sí. No es posen d'acord, a més, si m'ho preguntes, no es posen d'acord, me'n recordo que hi havia polèmica, és a dir, que no m'agradava, però s'han posat tots bueno, n'hi havia diversos, però tots estaven a la comissió informativa, tots. Diu, clar, és la millor proporcionalitat que hi hagi. Fer un vot ponderat. Oh, és que el vot ponderat potser no, un no pot anar-hi i no cobra. Els altres no cobren, és a dir, per tant, clar, i la meva recomanació és, i serà molt important que sigui el més representatiu possible, no cal que sigui aritmètic. Sabem que és imperfecte, però no ha d'alterar l'essència. El que no podia trobar-se és, precisament, que hi havia un grup de tres que tenia un representant a la comissió informativa que un grup d'un. Grinyola. Això, una opció és fer el càlcul i dir... El fem sobre 10, sobre 12, sobre 14, exacte. I vas mirant quina és la més proporcional o agrada més, exacte, a qui porta la proposta i al final... Però llavors això es complica, i per què es complica? Pel regidor no escrit. Apareix un regidor no escrit i resulta que té més drets que els propis grups municipals. I em trobava allà a la casa de Sant Feliu un regidor que va abandonar Ciutadans i es va de regidor no escrit i va dir, i és cert, i així també la jurisprudència ho diu, encara que en puritat la comissió informativa és el ple petit i diu, i per tant, en puritat diu la norma que només són els representants dels grups polítics, la interpretació que s'ha fet jurisprudencial és que ha de ser un ple petit i per tant els regidors no escrits també tenen, perquè és la formació de voluntat, han de ser membres de la comissió informativa. Però què em trobava? Resulta que el regidor no escrit podia anar a les tres comissions informatives i cobrava més que quan era el grup municipal, amb la paradoxa que es podia produir una sobrerepresentació. De forma que si haguéssim trencat, inclús haguéssim trencat, ja és un grup municipal de 3, i cada 3, cadascú pels lliure, abandona el grup municipal, tinc 3 regidors no escrits amb unes prerrogatives, almenys a nivell de comissió informativa, superiors. Per tant, aquí hem de ponderar el principi de proporcionalitat i la sobrerepresentació. Mecanismes. Jo crec, per equilibrar, i perquè, òbviament, no em diguin que afecti dret fonamental, què vaig fer amb el regidor no escrit? Doncs li vaig dir, home, les tres comissions informatives jo entenc que pot tenir, ha de ser membre totes, però amb una almenys tindrà vot i amb les altres només tindrà veu. Per què? Perquè si no em trobava que resulta que grups de 2 del ple tenien només un representant, ell tenia més vot que el ple i hi havia una sobrerepresentació. Per tant, conclusió, vaig parlar amb ells, em van admetre que entenc que, i jo que equilibrava la sobrerepresentació amb la proporcionalitat, els vaig dir, d'acord, com ets regidor no escrit i no pots tenir prerrogatives superiors al resta, tot i que els drets polítics és ius in officium i per tant és nucli essencial del dret fonamental i per tant no es pot treure, jo li vaig dir, jo entenc que no te'l trenc perquè tu tens veu amb 2 i vot amb un altre.
si podria ser discutible, perquè em dius, m'estàs triant... Anna? Hauria tingut un problema, sí. Però clar, però entenc que com equilibrem aquests dos aspectes. Li dono vot i té una sobrerepresentació per sobre del ple. Clar, em dius, jo crec que el jus in officium ha d'estar a la comissió informativa i no se'l pot treure de la comissió informativa, perquè hi ha de ser-hi, perquè considero que és nucli essencial. D'acord? I per tant, allò que diuen que tenen menys drets que els altres, però són econòmics, els polítics no se'l puc vulnerar, per tant, entenia que tenia de ser membre de la comissió informativa. Aquí la qüestió em va ser, ha de tenir dret a vot a tots? Clar, dic, jo retirar-la a tots els vots no li veig perquè li afectaria el seu dret fonamental. Però dic, però jo crec que no ha d'estar a totes, pot incidir, ja sé que Isabel, pot ser més que qüestionable, però com equilibrava aquests dos principis? Evidentment, com se soluciona, al meu parer, el vot ponderat, que és l'avió fórmula, per mi, i no ofereix cap dubtes, o bé, realment, com diu l'Isabel, però clar, també preveure què passarà amb els regidors no escrits. I si podem preveure a Pinitia, doncs molt millor. Si ja t'ho previs al Suprem. Ja, però... Sí, sí, però el Suprem diu que sí, que tenen dret vot i no li puc afectar el jus in officium. Jo no li tec de tots, li tec d'unes, de dues comissions informatives. Però això és perquè no les cobri, no? També. I no és una retribució, és una indemnització. Perquè si és la pèrdua patrimonial que tenen per assistir a la comissió informativa, no té caràcter retributiu. Per tant, no pot ser que tingui més retribució que abans. Sí, però realment estem forçant a una sobrerepresentació excessiva. És a dir, entenc, Isabel, és que crec que... Estàs alterant absolutament inclús la possibilitat de... Bé, aquí us ho deixo, serà una qüestió de secretaria, però és una qüestió que realment no es validarà. Consell, si podeu anar per vot ponderat, però vot ponderat no ho confongueu, perquè hi ha mecanismes exòtics de vot ponderat. Som tres que valem per sis. No. És un que val per sis, però no tres que valen per sis. Això és certa confusió. Grups polítics. Aviam, cosa de tenir present dels grups polítics. Clar, jo seria partidari, generalment els grups polítics a vegades tenim la nostra regulació al ROM, o a vegades no, i en generen dificultats sobretot quan no tenim regulació pròpia. La meva recomanació és quan fem l'acord amb la sessió plenària d'aquesta Constitució, la que fem, òbviament, teòricament posterior després de les comissions informatives, jo el que faria és determinar, òbviament, una mica de règim jurídic dels acords relatius als grups polítics, perquè si no ens trobarem amb llacunes complexes. D'acord? Tots sabem, els grups polítics són ens diferenciats dels partits polítics, tenen de disposar del seu corresponent CIF, les assignacions dels grups polítics que fem són voluntàries i les seves finalitats són l'assignació de despeses de funcionament del grup municipal i són limitatives en quant als seus usos. Així ja ho sabeu que ho heu configurat, ho sabeu més bé que jo, el tema del Tribunal de Comptes. El meu dubte és com actueu respecte amb la comptabilitat dels partits polítics respecte a la fiscalització. Ja sé que és un tema delicat, ja ho sabeu, però realment se'm convida per buscar certa provocació. Com actueu respecte al tema de la fiscalització respecte als grups polítics? És a dir, ja, jo crec que és important també que els acords, per això la meva recomanació, que vosaltres incidiu, els acords de quan es parla de la retribució dels grups polítics, poseu, demaneu-li al secretari o a l'alcalde que posi, per un exercici de transparència, que posi, si no ho teniu regulat amb el vostre ROM, el que us preocupa dels grups polítics. Perquè les regles dels jocs els fixem inicialment amb els acords inicials. Perquè si no podem trobar aquestes distorsions típiques de dir que el ple ho ha de reclamar. Si no ho reclama el ple, jo intervinc o no intervinc com a interventor. Enteneu? És a dir, no sé, aquí al revés, us faig la pregunta a l'inversa, sé que és una pregunta complicada, però entenc, si no corregiu-me, les assignacions de grups polítics estan subjectes a fiscalització per part de l'òrgan interventor, entenc jo, i a control financer, no ho sé, o no ho sé.
amb modalitat de control permanent. No ho sé, aquest és el meu parer. M'equivoco, això en sabeu més bé vosaltres que jo. Les quantitats no justificades o no justificades adequadament entenen que s'haurien de ser objecte de reintegrament, no? No ho sé, aquí us ho deixo aquí, ja sé que Antonio no em matis. Sí. Sí, sí, està clar. Això és important, Antonio. Tenemos que el único órgano competente para la fiscalización de los ingresos de los partidos políticos es el Tribunal de Cuentas, también los académicos, la ley orgánica de la ley de financiación de partidos políticos. Por lo tanto, la competencia del interventor, yo entiendo, o también la visión de la ley de bases del régimen local, que todo corresponde al Pleno, solo tendrá lo que determine el pleno. Pero claro, ¿cuál es el único límite que tiene la ley de base? Que no se dediquen a retribuciones de personal, que por otra parte ya se pagan aparte, bueno, es fácil, y que no pueden adquirir material inventario. Bueno, entonces no pueden adquirir una foto. Que si compran la fotocopiadora, la tienen que devolver, ¿no? Entiendo, cuando acabe el mandato. ¿Qué le queda al interventor? Si no le queda nada. Yo creo que no le queda absolutamente nada. Que yo sepa, el único posicionamiento de un OFEX es el del Principado de Asturias, que bueno, que viene con una cuestión un poco genérica diciendo, sí, bueno, habría que hacerlo, pero realmente, ¿qué es lo que hay que hacer? Porque no es una subvención, por lo tanto no podemos hacer el control financiero de subvenciones. Las competencias son exclusivas del pleno, tendría que marcar el interventor claramente qué es lo que puede hacer, y en todo caso, donde no se puede meter tampoco el pleno, son las competencias del tribunal. Claro, aquí además tiene que justificar, pero en muchos casos el partido tiene un acuerdo con el grupo político y el partido le presta la asistencia al grupo político, y entonces sus gastos se justifican con el tesorero, el jefe de los servicios económicos del partido diciendo, me han pasado todo este dinero y nos hemos gastado estupendamente en todo lo que dice la ley, los hemos asesorado, les hemos dado su poder, hemos hecho todo lo que había que hacer, por supuesto, sin incumplir ni una coma de la ley. Es que yo creo que si el legislador hubiese querido una fiscalización a fondo del interventor, la hubiera dicho. Pero es que se ha hecho precisamente, yo diría, para que ya no lo revise nadie. Ya tenemos el control del Tribunal de Cuentas, y antes del Tribunal de Cuentas lo hacemos bien o lo hacemos mal. Que es una simple fiscalización. Entonces, el Tribunal de Cuentas nunca abre un procedimiento ni de juicio de cuentas ni de reintegro por alcance, aunque hayan hecho las barbaridades que hayan hecho los partidos políticos, con lo cual, es que no sé. Sinceramente, yo no acierto a adivinar qué es lo que hay que hacer. Mi experiencia práctica es que el Pleno me ha dado tres normitas sobre lo que tengo que hacer, y entonces pues yo lo remito cada año al Pleno a través del informe de control financiero general, luego cada grupo ha recibido tanto y cada grupo ha justificado esto con tanto. No hay material inventariable que haya recibido, ni han destinado nada a retribuciones de personal. Entonces, finalmente, no tenemos mucho más que hacer en alguna otra opinión. D'acord, davant d'una veu autoritzada. Jo, en tot cas, recomanaria això, que com la plesa, el competent, que ara jo crec que també és un bon moment, en tot cas, per amb el cartipàs, doncs, òbviament, d'establir doncs, allò, aquells extrems que realment vosaltres us sentiu còmodes amb la vostra funció interventora. Què més? Què més tenim en compte? Òbviament, no cal, no repetiré el que ja sabeu, el número del personal eventual, en funció de la població. El tema interessant, sobretot també dels càrrecs electes,
si són personal, si voleu, ho parlem, i si no, és igual. Eh? Si són situacions del personal al servei de l'administració, en quina situació està en actiu, òbviament, si és personal funcionari, si li dona una dedicació exclusiva, en teníem servei especial, si és personal laboral amb excedència forçosa, si té una dedicació parcial, seríem servei actiu, excepte el tema de la policia, que té un règim jurídic, que en teníem serveis especials. Si és treballador públic, doncs personal laboral amb dedicació parcial, seria servei actiu. Si és dedicació parcial a la mateixa corporació, entraríem serveis especials si és funcionari, i si és personal laboral, entraríem amb excedència forçosa. Si és sense dedicació a una altra corporació, seria personal funcionari i servei actiu, i òbviament, si és personal laboral, també seria un servei actiu, i sense dedicació en la mateixa corporació, seria si és funcionari serveis especials, i si és personal laboral, seria excedència forçosa. Aquí acabaria el que és, jo crec que em sembla que ho hem tocat absolutament tot, és a dir, el més important de les qüestions en aquest cas més polèmiques. Si voleu, tenia també per parlar-vos també del dret d'accés a la informació pública com una cosa col·lateral, com un mecanisme de dret de participació pública, però si voleu no en parlo, jo crec que realment ho hem tocat tot. Bueno, someto les vostres preguntes, el que considereu oportú, el que us preocupa. No sé si heu sortit amb més dubtes que respostes, però vaja. Una pequeña... Sí. Tinc per allargar, eh? Penseu que realment puc parlar de drets de participació política, dret d'accés, però feu cara cansats ja. Subvenciones o iniciativas en el presupuesto que el alcalde saliente no ha ordenado. Se olvida de ordenarlas antes del 27 de mayo. Es un acto de gestión ordinaria, porque no hay un derecho subjetivo a la subvención. Ho heu sentit? No? Pel micro. Important. Què aplicaríeu per interventor, com a interventors? Tu consideres gestió ordinària? Si està el pressupost, subvenció nominativa i que, per tant, encara que no hi hagi dret subjectiu, està determinat el pla estratègic, entenem, s'ha determinat... Sí, sí, subvenció nominativa al pressupost, diu l'Antonio. Entrada és lleig, sí. Jo crec que hi hauria, es podria defensar... El cas nou és contrari a que s'ha subvenció que ja s'ha previst en el pressupost, però clar, és que seria el cas complejo. Sí, però jo crec que hi ha diversos... Clar, el que dieu com a arguments a favor és que l'estat del pla estratègic ha estat sotmès a la fiscalització de tots els grups municipals i, per tant, és allà. Per tant, en aquest cas, doncs, ningú ha qüestionat en el seu moment que realment fossin aquestes subvencions nominatives, ningú l'ha... El grup de nou alcalde... A més, ha votat en contra. Això es complica, hòstia, Antonio, eh? Pregunta d'examen. Sí, sí, no. Jo crec que sempre s'ha d'interpretar, sempre... Aquí hi ha tres arguments per a tots, per arguments en dues bandes. Estic pensant. Home, és que més és clar que és com bifàcic, és a dir, primer hi ha òbviament el pressupost i després òbviament el que genera el dret subjectiu i per tant és bifàcic. Aquí hauríem de veure amb què ens lliga la decisió de l'alcalde, amb què queda vinculat el pressupost. Però clar,
perquè la meva vinculació, us faig la pregunta a l'inversa, quina vinculació té l'alcalde nou amb, amb el que està aprovat al pressupost? Però, des respecte al nivell de subvencions. Aparte de lo competente, claro, tendríamos que analizar también si existe un derecho subjetivo del beneficiario, posible beneficiario de la subvención, a cobrar. Esto está claro que no existe. No existeix. És que jo crec que és la clau. Por lo tanto, vamos a generar un nuevo derecho. Claro, este, por supuesto, tenemos partida presupuestaria y además cumplimos la ley de subvenciones con una designación concreta de quien sea en el presupuesto. Pero claro, eso es simplemente la cobertura para no tener que acudir a los procedimientos ordinarios de concesión de subvenciones. Pero claro, hace falta una declaración de voluntad. Jo no seria partidari, perquè realment també, si apliquéssim aquesta lògica, també està consignat un possible contracte estratègic. És a dir... Sí. Entelèquia. Sí. Però vull dir, per exemple, però també tenim consignats, per exemple, un contracte que pot ser estratègic. És a dir, aquest contracte que realment, en el cas de Sant Feliu, ha generat molt debat i està consignat a la licitació. I he començat a dir, és casuístic, i entenc que realment si s'ha licitat... que no s'ha licitat, no s'ha aprovat i que per tant està a les mans decidir un gestió ordinària, una cosa que realment suscita, i ho interpreto en base als principis de bon govern, de la llei de, que no oblidem, que també es vincula, i jo entenc que em seria més difícil justificar doncs, que l'alcalde les subvencions nominatives, malgrat que les tinguin en un pla estratègic, perquè el pla estratègic es fa en principi, d'acord, pot ser, ser plurianual o realment, però també hauria de tenir previst que s'acaba, que hi havia canvi de mandat per un tema de responsabilitat. No ho tenen previst, d'acord, però com tampoc ha nascut el dret subjectiu, jo crec, jo soc partidari d'entendre que això jo crec que es pot apartar. O sigui, que no és ordinari. No és administració ordinària. Jo crec que no és administració ordinària. Jo no li veig l'administració ordinària. Com no genera cap dret subjectiu respecte respecte a l'entitat que encara que hi sigui X, l'entitat X, per poder fitxar el Messi, no? Futbol Club Barcelona, no? Doncs X, no. No li veig el dret subjectiu. A més, les nominatives sabem que realment és una previsió. O sigui, no està un pla estratègic i no genera pròpiament el dret subjectiu fins que s'executa. No? I, per tant, em costa més veure-ho. A més, és això, si... I a més us posem un exemple, no sé a vostra casa, a Sant Feliu es va córrer per otorgar totes les subvencions abans de... Per això, sí, per això encara amb més raó la subvenció nominativa, la subvenció nominativa consignada al pressupost, el veig difícil que es pugui gestionar en gestió ordinària. Jo en tot cas advertiria que afecta els principis de bon govern i que en tot cas entendria que no genera dret subjectiu i l'estratègia, perquè realment no ens enganyem, la subvenció nominativa és fruit d'un pla estratègic. I el pla estratègic, d'acord que és un pla estratègic aprovat, però no executat. Per tant, jo sé, no ho sé, si ho veiem igual, jo considero que realment seria complicat. Si voleu fer qualsevol tipus de pregunta, tinc rellot per rato, el secretari saps que no som tan binaris com vosaltres, que és blanc o negre, els interventors teniu la sort de seguir sent més binaris. En bon sentit, eh? Sí? Alguna pregunta més? Una cosa que us preocupi? No? Des de casa? Tampoc? Perfecte, doncs. Ha estat un autèntic plaer. Sobretot us desitjo el més important, que sigueu feliços i felices. Un plaer. Estic a la vostra disposició, si voleu fer-me cas. Potser aneu a la presó, però probablement hi posaré tota la bona voluntat. Un autèntic plaer. Gràcies, com sempre. Gràcies, òbviament, també a l'Antonio. I torno a reiterar les paraules que he dit a l'inici. Gràcies per la confiança. També gràcies als companys i amics. I, sobretot, ens anirem retrobant. Gràcies per tot. Adéu, sort.